la mouche à fachesse, bon, ça mesure un pic, un trèfle, un carreau. Ouverture à la sauvage, toi. Cinc.2 Ràdio. La Municipal de Terrassa. Programa especial de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat amb Mariona Tomàs, Oriol Carreras, Toni Bernabé i Ferran Moreno. Bon dia i benvinguts a una edició especial Sant Jordi des de la Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa. Al llarg de les dues properes hores parlarem i viurem el Sant Jordi en directe, com dèiem, des del nostre set, estant instal·lat aquí, al Raval de Montserrat, davant de l'Ajuntament. Una diada que ha començat d'una manera esplèndida, una diada en què, afortunadament, la climatologia ens acompanya, i una diada en la que passaran moltes coses a la nostra ciutat. Us, doncs, encomanem aquesta il·lusió d'avui. Esperem que sortiu al carrer, que ens escolteu, que ens seguiu i perseguiu i que viviu aquest Sant Jordi d'una manera especial, si més no com ho fem nosaltres. Expliquem una mica què passarà al llarg d'aquestes dues hores en directe, com dèiem, des del Raval de Montserrat i a través de la Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa. Passaran, com dèiem, moltes coses. Parlarem amb protagonistes, us explicarem el drac Baluc Astaroth com viu avui aquest Sant Jordi. També farem un viatge al passat, aquells meravellosos quioscos, un llibre deliciós en el que ens recorda què ha estat la nostra infantesa. Parlarem amb un dels coautors d'aquest llibre, amb el Miquel Fernández. D'altra banda, també parlarem del llibre per excel·lència de Terrassa, deixeu-m'ho dir així, aquest Mercats pel 92. El periodista Josep Cadalso ha rememorat aquells Jocs Olímpics d'ara fa 25 anys en què, doncs, justament la nostra ciutat era subseu olímpica. També, d'altra banda, perquè passen, com dèiem, moltes coses, ens acompanya l'asseguradora Mútua Terrassa. Al llarg de tot el dia podeu venir a fer les vostres roses de paper i a les 7 de la tarda, des d'aquest estand, participar i conèixer el guanyador d'un sorteig que se n'anirà a Porta Aventura. Per tant, us convidem, d'una banda, a gaudir de l'estand de l'asseguradora Mútua i fer aquestes roses de paper. D'altra banda, nosaltres, què és el que tenim aquí? Doncs un equipàs, deixeu-me'l presentar, ens acompanyaran al llarg de les dues hores a l'equip, a la unitat mòbil, a l'Oriol Carreras i també el Ferran Moreno. Pel que fa a les xarxes socials, vinga va, si no sou seguidors, feu-vos-en avui, si us plau, de Twitter, de Facebook, també fins i tot d'Instagram, doncs, pel que fa als Canal Terrassa i a la Ràdio Municipal. Tindrem el Toni Bernabé, que de seguida ens comentarà com estan les xarxes, com estem fent bullir l'olla i què és el que passa a la ciutat en un dia tan especial. A l'equip tècnic hi tenim en Jordi Rueda, el Martí Guerrero, el Ventes Matarín i els estudis centrals l'Eva González. Per tant, un equipàs. Per cert, felicitats Jordi Rueda, que ens hem vist a primera hora i no he estat capaç ni de felicitar-te, no me n'he recordat, però sigui com sigui, bon sant i bona diada. Com dèiem, tenim moltes coses. Connectarem en diversos punts del centre de la ciutat amb l'Oriol Carreras per veure l'ambient, fins i tot per conèixer, doncs, quin llibre us han regalat o quin llibre voleu regalar, si ja teniu rosa o encara no la teniu. I d'altra banda, en aquest estant fantàstic, tenim uns lots de llibre infantils. Ho explico, us necessitem. Comencem amb aquesta crida pels més menuts xicarrons de casa. Al llarg de les dues hores podeu venir a dibuixar aquí a l'estant. De tots els dibuixos que es facin, tots participareu a un sorteig d'un lot de 6 llibres infantils i juvenils a l'hora que el joc de Terrassa. Farem 3 sortejos, per tant, a les 2:50 del migdia sortejarem aquests 3 lots de 6 llibres juvenils infantils i també del lot del joc de Terrassa. Per tant, veniu, acosteu-vos, dibuixeu els més petits de casa, dracs, princeses, roses, llibres o el que vulgueu i seguiu-nos, com dèiem,
a través de la 95.2 de la FM, a través de Canal Terrassa. Saludem també els espectadors que ens estan seguint, com dèiem, a través d'aquest mitjà i, com no, a través de les xarxes. I ja que parlem de xarxes, Toni Bernabé, et tinc gairebé al meu costat, només ens separen res mig metre, perquè estaràs pendent al llarg de tot el matí de tot allò que diguin, piulin, facin, comparteixin els terrassencs. Bon dia, Toni. Bon dia, Mariona, i bon dia a tothom. De fet, sí, estem relativament a prop, relativament lluny. És com una connexió fallida amb redacció. No, escolta, volem, ja que tinc tota aquesta gent aquí davant, volem viure Sant Jordi de moltes maneres possibles i últimament doncs, l'hem de viure de manera virtual. Estem a les xarxes, estem a Twitter, estem a Instagram i estem a Facebook, també estem a YouTube, etcètera. Estem a tot arreu, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, estem a tot arreu. I volem participar i saber de vosaltres com viu Sant Jordi. Volem que ens envieu fotografies, que ens recomaneu llibres, que ens dieu quins llibres regaleu o quins llibres us regalen. Si voleu, a més, si voleu llibres, teniu l'opció de participar a través d'Instagram en un concurs. Atenció, aquells que a la part final del dia, de demà, vulgueu llibres. Atenció al que dirà el Toni, digues. Sí, si fos Jordi m'hauries de felicitar. El Jordi el tinc allà saludant. Ai, avui, memoritzeu l'etiqueta següent. Va. Etiqueta Sant Jordi TRS. Tal qual, Sant Jordi TRS. Participeu a Instagram, envieu una fotografia, pengeu-la, etiqueteu-la, feu-vos seguidors de Canal Terrassa. I teniu tot el dia d'avui i demà al migdia per participar i entrareu en un concurs. És a dir, aquelles fotografies que tinguin més vots, més likes, guanyaran un lot de 10 llibres que jo els he tingut a les mans i déu-n'hi-do, ja m'agradaria tenir-los per, com a llibres de capçalera. Des del darrer de Jaume Cabré, quan arriba la penombra, també tindrem... I la Rahola està per allà, també. També hi ha la Rahola, també hi ha en Josep Cadal, són marcats pel 92. Marcat pel 92 està tots els lots, per tant... Hashtag, etiqueta, Sant Jordi TRS, fotografia bonica, amb filtres o no filtres, la retalleu, ens etiqueteu, seguiu a Canal Terrassa i res, podeu guanyar aquest lot de llibres, a part del plaer de compartir Sant Jordi Terrassa amb tota la ciutadania. Doncs escolta'm, tenim molta feina d'aquella que ens agrada, us convidem a fer-ho, a compartir-ho amb nosaltres, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal de Terrassa, Instagram de Canal Terrassa, el coixinet, el hashtag Sant Jordi TRS i... Demà, les tres fotografies que hagin tingut més likes, més m'agrada, rebran aquest lot, com dèiem, de 10 llibres. Teniu tot el dia, però no us faci mandra, jo començaria ara ja, perquè llavors el dia es complica positivament parlant i vaja, val la pena que ho fem ara. Per tant... Deixa'm dir un apunt, no ens oblidem de Facebook. Durant el programa d'avui farem connexions en directe a través del Facebook Live amb el Ferran Moreno i l'Oriol Carreras. Per tant, aquestes connexions, si no esteu aquí al Raval, esteu a casa o a través d'internet, simplement les podreu veure i veure no només els que estem aquí dalt, sinó l'ambient que s'està movent i que s'està vint a Terrassa. Doncs, Toni, deixo pendent de les xarxes, repeteixo, el Twitter de la Ràdio Municipal de Terrassa, de Canal Terrassa, qualsevol comentari el compartirem aquí, també a Facebook i a Instagram. D'aquí una estona tornem a connectar amb tu per tal que ens expliquis com fem bullir l'olla als terrassencs pel que fa a les xarxes, et sembla? No em moc d'aquí. Vigila que fa calor avui, Sí, si algú m'apropa una mica de crema solar, serà d'agrair. Doncs escolta, Toni, fins ara. Nosaltres continuem i ara sí, amb la primera entrevista, com no podia ser d'una altra manera, volem felicitar a un Jordi ben conegut per la nostra ciutat, per tant, ara mateix us el presentem. Som-hi. Programa especial de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat. Doncs comencem aquest especial Sant Jordi que us estem oferint des de la Ràdio Municipal de Terrassa, des de Canal Terrassa, i ho fem amb la presència aquí a la taula de l'alcalde de la nostra ciutat, Jordi Ballart. Bon dia i bona hora. Molt bon dia i molt bon Sant Jordi a tothom. Bon Sant Jordi i bon Sant, òbviament. Gràcies. M'imagino, sempre li faig la mateixa pregunta, però és que val la pena la resposta. Celebrar el Sant en un dia tan especial pels ciutadans i pels terrassencs encara el fa, m'imagino, doncs, amb més il·lusió i més important. I tant, és molt bonic, sobretot veure aquest ambient pels carrers de la ciutat. I, de fet, sempre ho diem, el dia de Sant Jordi és com si fos el sant de tothom. Cert. Per tant, a vegades, el Jordi som un mes d'aquesta gran festa. Com viu l'alcalde aquest Sant Jordi en un cap de setmana enguany que ha estat prou especial perquè ja ahir, aprofitant que avui Sant Jordi és diumenge, en el que ahir dissabte ja hi havia parades, roses, moltíssimes activitats. Tenim una ciutat que no ens l'acabem, que fa goig, però com la viu? Com viu la diada? Doncs bàsicament com sempre, passejant pel carrer, parlant amb la gent, comprant llibres, roses, visitant les entitats
i gaudint d'aquesta preciosa ciutat que tenim aquests dies i, a més, amb un temps que ens acompanya avui amb aquest dia radiant de primavera. Sí, perquè l'any passat va ploure a la tarda, sí. Segur que avui no plourà. Avui segur que no. I, per tant, el gaudirem. No sé si ja li han regalat algun llibre, ja n'ha regalat algun, cap on van els gustos literaris d'enguany de l'alcalde. Bé, encara no m'han regalat cap, però sí que n'he comprat un, que el porto aquí, que és l'antologia poètica del Benedetti. Normalment m'agrada regalar poesia, m'agrada molt Benedetti, m'agrada Pablo Neruda, Lorca, Martí Pol, i sempre intento fer detallets amb poesia, perquè tampoc no tinc massa temps per remenar llibres avui, precisament, no? Clar. Però sempre intento, doncs, algun dia abans poder perdre'm en alguna llibreria i poder remenar i regirar els llibres. Compartint gustos literaris perquè fan els poetes. Ja per acabar, Terrassa és una ciutat on hi passen moltes coses, però que també té grans autors, cada any més, autors que escriuen els seus llibres de poesia, que il·lustren, com l'Anna Clariana, ara amb el cap, i per tant podem dir que també es cou molta literatura a casa nostra. I tant, aquest any hem vist, no, una vegada més, com molts, com has dit, molts autors i autores terrassenques, i podem recordar en Jaume Cabré, un autor il·lustre de la Sens ciutat, dubte. Que també recentment ha presentat el seu llibre, la Tessa Julià, que també estava per aquí, sí. I molts altres, en Josep Cadalso, que ha fet el llibre magnífic sobre Marcats pel 92, amb aquesta història dels Jocs Olímpics de la ciutat, i per tant, doncs, també convidem els terrassencs i terrassenques a fer ciutat i a intentar comprar, si pot ser possible, qualsevol llibre d'autors terrassencs. Fer una mica de ciutat, que sempre... Fer ciutat i fer cultura, que ens fa lliures. Sí, senyor, la cultura ens fa lliures. Doncs deixem que gaudeixi d'aquest Sant Jordi que aquí nosaltres acabem de començar, però vaja, bona jornada, bon dia del Sant també, i fins la propera. Moltes gràcies, i bon Sant Jordi a tots. Gràcies. Hem parlat amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. Ara ens n'anem cap al nostre company, l'Oriol Carreras. No sé on és, aquesta és la gràcia, d'altra banda, el tenim voltant per aquí, i per tant el saludem. Oriol, bon dia. Molt bon dia, Mariona. Molt bon dia, ens trobem a la plaça Vella, rodejats de parades de llibres, de gent, tenim gent amunt i avall, és un no parar això, i jo, clar, no, és que estàvem aquí amb el Ferran Moreno, que us pot dir hola també, hola, què tal, Ferran? Què tal, com esteu? Estem aquí, efectivament, a la plaça Vella, Oriol? Estem passant calor, sí, però millor passar calor que no pas pluja, i avui fa un dia magnífic per sortir al carrer, i de fet, és el que ha fet tothom, sortir al carrer. Mira, per exemple, aquesta... Home, la primera senyora que paro i se me'n va, no, home, no! No passa res, però jo t'acosto el micro. Com et dius? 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 José. José. Ara escoltem un senyor, i dit una senyora és un senyor, eh? Sí. Perquè és el pare, la mare se n'ha anat perquè està fònica. Està fònica, està fònica. Per què? Per què? La feu cridar o com va això? Sí, sí, les filles són les que li fan de massa cridar. Bueno, escolta, el que ens ocupa avui, Sant Jordi, suposo que esteu celebrant la diada com tothom, comprant llibres, no? Sí, ara començarem a comprar llibres perquè està tot a ple. Tot a ple, i costarem un altre i comprarem llibres i per les nenes, que si no, vamos. Aquí tenim quatre nens, dues nenes i dos nens. Aviam, tu quin llibre vols, aviam? Que te gusta, digue-li el que t'agrada. Va, quin t'agrada? El diari de Nicky 10. El diari de què? Nicky 10. Nicky 10, i tu? El de Pipi Cazas Largas. Pipi, ostres! Torna a estar, aquest? Sí, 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 sí. La Pipi, la Pipi, tota la vida. La tota la vida, sí, sí, sí. I tu saps la cançó de la Pipi, no? Aviam. Pipi, caza largas, pipi, lota para los niños son. Pipi, caza largas, pipi, lota para los niños son. Sant Jordi té aquestes coses, eh? Et trobes una nena de quants anys? De 9. De 9 anys, que canta la cançó de la Pipi, tu. I tu, bueno, no, aquí tenim un nen que està molt enfeinat a posar-se el dit al nas, ara. Com et dius, tu? Roman. Roman. I tu quin llibre? Quin llibre vols? Batman, la Lego Pel·lícula. Com? Batman, la Lego Pel·lícula. Ah, goita. Aquest és d'aquells que diu, jo he vist la pel·lícula i després el llibre. N'hi han que ho fan al revés, eh? Sí. Que primer el llibre, després la pel·lícula. Va agradar la pel·lícula o què? Sí. Sí, eh? Molt bé, doncs us deixem, que disfruteu d'aquest dia. Ah, que falta un noi, aviam. Com et dius? Aaron. Quin llibre, tu? Aviam. Superpatata. Superpatata. Aquest fa pinta de ser un best-seller, eh? El Superpatata, eh? És un còmic. Ah, un còmic, vale, vale. Anava a dir, qui l'ha escrit, això? No ho saps. I t'agrada el Superpatata? Encara no me l'he llegit. Però el coneixes, el personatge, o no? Sí. Molt bé, molt bé. Fantàstic. I vostè, què vol dir? Jo soy la abuela de... Sí, vostè també li agrada el Superpatata, o no? Bueno, ja tinc unes altres. Ai, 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 ai. Bé, l'àvia. Escolta. A mi m'agrada llegir algo.
Algo, coses. Algo. Molt bé, molt bé. A vostè li agrada més el lectures, 10 minuts, eh? Claro, el chafarderío. Ah, ja l'he enganxat jo. Molt bé, molt bé. Doncs fantàstic, família, que vagi molt bé la diada. Aquí tenim tots els nens, l'àvia, fantàstic. És que uneix, aquestes festes uneixen sobretot a les famílies. Estem d'acord, Ferran, que aquí hi ha nens, nenes, hi ha de tot, eh? Aquí hi ha famílies, pares, hi ha mares, avis, hi ha mares, i a més és que fa sol avui, és un dia fantàstic, que si ens hi podem estar estona... I tant. Podem estar fins a les 8 del vespre. Escolta, ja per enllestir la connexió, pararem... Mira, Ferran, dic vine, perquè el Ferran està aquí amb una càmera ensenyant el que estem veient ara mateix des del Facebook Live. Si us connecteu a Canal Terrassa, veureu aquesta senyal de Facebook que us estem transmetent ara mateix en directe. Des d'aquí la plaça Vella. Hola, què tal? Hola, com dia. Estem? Bé, molt bé, aprofitant el dia. Com va el Sant Jordi? Doncs de moment molt bé, el tema acompanya i és important també. Molt bé. Tenim algun llibre ja en ment, no, o no? Encara no, hem de buscar algú que sigui adient. Sí? No, no tens cap allò... No, encara no, algú que m'agradi. I què et fixaràs? Amb la portada, amb la contraportada? Perquè això, la portada ven, eh? Sí, però també hem de llegir una mica de què va. Però... També és veritat, també és veritat. Molt bé. Fullejaràs, eh? Sí, i en tant. Bona diada, que vagi molt bé. Bé, i aquí tenim un Sant Jordi, ara sí per enllestir. Hola, què tal, Sant Jordi? Hello. Hello. Hola, què tal? Ostres, no ets d'aquí, no? Ets un Sant George. Sant George, exacte. Bueno, salt, Jordi. Hello, good morning. Good morning, thank you very much. So English is English. Excellent. Sí, sí. My English a little bit. Eso es para Catalán, Televisión Catalán. Sí, per Canal Terrassa i la ràdio municipal de Terrassa. Genial. Pues hola todo, tots. Molt bé. Hablo el mescla, no? Una mescla, molt bé. Bon Sant Jordi, eh? Molt gent Sant Jordi a ti. Ara, molt bé, fantàstic. Doncs escolta, hem parlat amb Sant Jordi, hem parlat amb una família nombrosa que estan celebrant la diada i amb aquella noia, doncs, que esperem que acabi de trobar el llibre, li farem un seguiment després a veure si ha trobat el llibre que busca. Això és tot, Mariona, de moment, des d'aquí a la plaça Vella. Aquella noia, doncs, que esperem que acabi de trobar el llibre, li farem un seguiment després a veure si ha trobat el llibre que busca. Això és tot, Mariona, de moment, des d'aquí a la plaça Vella. Doncs déu-n'hi-do, quin ambient, Oriol, des de la plaça Vella, també des del Raval, on som nosaltres, un ambient fantàstic, festiu. La veritat és que la climatologia acompanya i acompanyarà al llarg de tot el dia i nosaltres, doncs això, continuem en directe, com dèiem, amb aquest especial des de la Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa i continuem parlant dels protagonistes d'avui, però dels protagonistes o del protagonista d'una diada com la d'avui, la de Sant Jordi. Òbviament, si preguntem als nens i nenes, o grans i petits, els personatges per excel·lència del Sant Jordi són el drac, també la princesa i també Sant Jordi. Doncs avui volem parlar de dracs i volem parlar del drac Baluc Astaroth, que és aquest Sant Jordi el protagonista d'un llibre que tinc a les meves mans, aquests 50 dracs, una petita guia dels dracs de Catalunya, el volum 2. En el primer volum hi apareixia el drac de Terrassa i en aquest segon també hi surt i apareix casa nostra i, per tant, el drac Baluc. Volem conèixer com viuen des del drac Baluc el fet que surti i sigui el protagonista d'un llibre i també aquesta campanya per salvar una mica l'honorabilitat dels dracs, perquè no sempre els dracs són dolents. Per parlar de tot plegat, tenim una de les membres de la colla del drac Baluc Astaroth. Ivet Baldó, bon dia. Molt bon dia. Bon Sant Jordi. Igualment. Vosaltres teniu ara mateix parada a la plaça del Progrés. Correcte, dins del nostre barri, que bueno, és sempre el lloc on ens posem, és allò que la gent ja ens situa allà a la plaça del Progrés, tant per Sant Jordi com és avui, i per Castanyada també fem parada normalment. Però avui és un Sant Jordi, deixa-m'ho dir així, tots són especials, però avui encara amb més il·lusió, perquè, i ho ensenyo també per als nostres companys de Canal Terrassa, el drac Baluc apareix en aquest segon volum d'aquest llibre. Com ho viviu vosaltres? Bé, la veritat és que ens fa bastanta il·lusió, per no dir moltíssima, no? Perquè quan va sortir el primer volum, pues fa gràcia trobar el drac de Terrassa, un drac de la ciutat i tot, vam pensar, oh, que guai, quina sort, surt en el llibre, no? I aquest any, quan la persona que ens proporciona els llibres ens va dir, ostres, surt el vostre drac en el llibre, diu, nosaltres, no pot ser, passa'ns una foto, perquè clar, els reservem, els anem a buscar una setmana i mitja abans, així, nosaltres, ho volem veure, no? I llavors ens van passar les fotos a dins, de fora, i bueno, també del llibre que hi ha per pintar, que també sortim, bueno, molt emocionant.
Molt emocionant veure per vosaltres, òbviament per la colla, el drac Baluc protagonista d'aquest llibre, repeteixo, segon volum, 50 dracs. És un llibre que més per Sant Jordi val la pena regalar, perquè també hi ha pedagogia i història de la cultura popular, en aquest cas pel que fa a la família dels dracs, i també alhora un altre llibre que l'acompanya, que és per pintar, pels sí, més menuts. Pels més menuts, sí. Això és fantàstic, val la pena, però com dèiem, el drac sempre ha sigut el dolent de la pel·lícula. I des del drac Baluc, des de la colla, voleu reivindicar l'honorabilitat del drac, el vostre i com a figura. Com ho feu, això? Doncs mira, ja vam començar l'any passat amb aquesta campanya de fer honorable, no, el drac, que no sempre és el dolent, com dius tu, i l'any passat ja tenim la campanya de Stop Dragicidis, no? Sí. Perquè no volem que ens matin el drac. De fet, cada any fem alguna obra de teatre i pobret, el nostre drac sempre acaba atacat pel Sant Jordi, però bueno, és el que hi ha per aquestes dates. I aquest any, acompanyant doncs, tota la campanya que s'ha fet dels refugiats, hem aprofitat això i hem volgut dracollir, o sigui, acollir aquells dracs sí. que podríem dir se senten amenaçats per aquests Sant Jordis que no els veuen com el bo de la pel·lícula. Llavors, hem volgut dracollir aquest any a tots els dracs que se sentin així. Per tant, campanya, com dèiem, de la colla del drac Baluc, aquest volem dracollir. Fem que els dracs també, òbviament, la presència la tenen, són els protagonistes d'una diada com la d'avui, però que tinguin el seu espai, perquè la figura del drac, cert, diu la llegenda, diu la història, però també la podem reformular, no? Sense ferir susceptibilitats ni canviar, com dèiem, els orígens, però per què no, els dracs també poden ser bons. Exacte. Mira, de trobar doncs, el cantó bo, de fet, totes les persones, i en aquest cas els éssers i bestiari, tots tenim el nostre cantó bo, i per què no demostrar-ho que els dracs també ho són. Hem posat la cirereta al pastís, hem fet tantetes als nostres espectadors, als nostres oients, tots aquells que vulguin regalar. Jo crec que és un llibre deliciós per regalar avui el dia de Sant Jordi, a grans i petits, perquè els grans també encara ens falta fer pedagogia i cultura en aquest sentit de tot el que és la cultura popular, però com dèiem, el tindreu a la parada, com el podem obtenir, una mica allò, donem la part més toc informatiu. Sí, aviam, és nou, és una edició nova d'aquest any, per tant, possiblement a moltes llibreries hi hagi arribat i sí que hi sigui. Aquí a Terrassa nosaltres el tenim al Plaça del Progrés on tenim la parada i en principi Castellers de Terrassa diria que també ens provee, la persona que ens proporciona els llibres és la mateixa, també té algun exemplar, no tants com nosaltres perquè clar, tenim la figura allà i llavors és molt més voluminós, no? Però sí que tenen algun aquí a la Plaça Vella, si no us volguéssiu acostar allà. Nosaltres us convidem perquè sí, per podeu favor. Veure el drac en directe allà, comparar-lo i bé, fer-vos fotos amb ell, que no hi ha cap, sempre són benvinguts. I bueno, tenim molts altres llibres que també podeu fullejar i mirar i roses per descomptat. Home, deixa'm que ho lligui tot, aprofitem la vinentesa perquè és clar. Anem a la Plaça del Progrés, a la parada de la colla del drac Baluc. Tenim el drac que ens saluda, tenim el llibre on ell, entre d'altres, n'és el protagonista. Ens fem una fotografia i ara escombro cap a casa, etiquetem Sant Jordi TRS, seguim a Instagram Canal Terrassa i demà sabrem la fotografia que tingui més likes qui s'emporta un lot de 10 llibres de cara doncs, a celebrar, a continuar celebrant aquest Sant Jordi. Per tant, ho tenim tot fet, això, eh? Tot fet. Tot fet i tot lligat. Doncs escolta, Ivet, a gaudir d'aquest Sant Jordi. Igualment. D'una manera molt especial, com dèiem, perquè el drac Baluc, repeteixo un cop més, és el protagonista també de la literatura d'avui. I escolta'm, a gaudir i, repeteixo, volem dracollir, eh? I tant. Que vagi molt bé i records a la colla. Igualment. Doncs escolteu, fem una petita pausa de publicitat. Ja ho sabeu, el drac Baluc, protagonista d'una història, aquest llibre, el segon volum de 50 dracs, petita guia dels dracs de Catalunya, un bon regal per avui, com molts altres llibres que ara també parlarem, però val la pena que el tinguem, que el fullegem i que donguem suport als nostres dracs. Deia, una pausa, 5 minuts per 2:15, i continuem desgranant i viatjant pel món dels llibres. Fins ara. Fes la millor foto d'aquest Sant Jordi i participa del concurs de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal de Terrassa per Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS i podràs guanyar un magnífic lot de llibres. Segueix-nos a Facebook, Twitter i Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS.
Un centre de jardineria dins la ciutat? Sí, on? A Fopar, al carrer Campiones Olímpiques número 36, al costat del camp del Terrassa Futbol Club. Hi podràs trobar tot tipus de plantes i materials de jardineria. I tenen floristeria? Sí, poden fer qualsevol ram. Saps quan està obert? Obren tots els dies de la setmana i tenen pàrquing propi. Perfecte. I també tenen una parada de plantes i flors dins el Mercat de la Independència, al centre de Terrassa. Me n'hi vaig ara mateix. A la Fundació Fopar donem ocupació a persones amb discapacitat intel·lectual. Compra amb valor social. Vine al nostre Garden. El programa musical Revival Cocodril Club es realitza en directe cara al públic i adaptat a sessió de ball tots els diumenges a la tarda de 6 a 10 a la discoteca Barrocos de Barcelona. Aribau 242. La millor música dels anys 60, 70, 80 i 90 en l'ambient més divertit. Recomanat per joves de totes les edats. A la cabina, Albert Malla. Vine a la festa. El submarí, un viatge al fons de l'actualitat. De dilluns a divendres, agafem el timó per explorar la ciutat. Dues hores d'immersió que faran sonar tots els radars. D'11 a 1 del migdia, deixa't seduir pel submarí. Si vols seguir tot l'esport català, escolta cada cap de setmana En Joc. Futbol, bàsquet, hoquei sobre patins, handbol, waterpolo, esport adaptat. Tots els marcadors, les històries, els protagonistes, els mites i les joves promeses. L'actualitat i la realitat del nostre esport, els dissabtes i els diumenges de 8 a 10 del vespre, només aquí, a la teva ràdio local. Nou 5.2 Ràdio. La Municipal de Terrassa. Programa especial de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat. Pràcticament dos quarts d'una del migdia, continuem en directe oferint aquest especial Sant Jordi des dels micròfons de la Ràdio Municipal de Terrassa, també a través de Canal Terrassa i, com no, les xarxes socials. Si sou seguidors de Twitter, d'Instagram, de Facebook, de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, doncs sabeu tot allò, podeu opinar, dir quin llibre us han regalat, vaja, en definitiva, fer una mica de caliu que sempre ens agrada. De seguida tornarem a connectar també amb el Toni Barraver, que està pendent de les xarxes, però ara connectem amb l'Oriol Carreras. Oriol, on ets? I com no, les xarxes socials. Si sou seguidors de Twitter, d'Instagram, de Facebook, de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, doncs sabeu tot allò, podeu opinar, i quin llibre us ha... En definitiva, fer una mica de caliu que sempre ens agrada. Un centre de jardineria dins la ciutat? Sí, on? A Fopar, al carrer Campiones Olímpiques número 36, al costat del camp del Terrassa Futbol Club. Hi podràs trobar tot tipus de plantes i materials de jardineria. I tenen floristeria? Sí, poden fer qualsevol ram. Saps quan està obert? Obren tots els dies de la setmana i tenen pàrquing propi. Perfecte. I també tenen una parada de plantes i flors dins el Mercat de la Independència, al centre de Terrassa. Me n'hi vaig ara mateix. A la Fundació Fopar donem ocupació a persones amb discapacitat intel·lectual. Compra amb valor social. Vine al nostre Garden. Continuem en directe, després tornarem a connectar amb l'Oriol Carreras. I atenció, perquè ara farem un viatge al passat, des del present. Un llibre que ens portarà records, sobretot, aquells nascuts, atenció, a la dècada dels 60, 70, 80.
sobretot 60-70. Esteu a punt perquè és una meravella i us puc assegurar que quan obriu la primera pàgina de Aquellos Maravillosos Quioscos no parareu de recordar i recordar i recordar. I fins i tot fareu com jo, que anireu allò del baúl de los recuerdos per veure què guardem i trobarem objectes que es venien aquelles èpoques, aquelles dècades en els quioscos i que tant i tant feliços ens feien. Per tant, una bona recomanació per aquest Sant Jordi és, com dèiem, el llibre que tinc aquí, Aquellos Maravillosos Quioscos, de Juan Pedro Ferrer i també d'en Miquel Fernández, que justament el tenim aquí a la taula per començar a desgranar aquests records. De fet, ens ha portat un quiosc sobre aquesta taula. Miquel, bon dia. Hola, bon dia, què tal? Benvingut i gràcies per venir aquí a Terrassa. Gràcies a vosaltres. Déu-n'hi-do, perquè, com dèiem, Aquellos Maravillosos Quioscos. Jo he començat dient, això és un viatge al passat, i en tota regla, jo que ja l'he pogut fer, ja l'he pogut llegir, realment no podem perdre el record i allò que hem estat. Entenc que aquest és una mica el punt de sortida, el tret de sortida de l'elaboració del llibre, no? Doncs sí. Nosaltres, quan vam començar a treballar en aquest projecte, primer el que vam fer és pensar que la nostra generació estava carent d'aquest tipus de llibres. És a dir, sí que hi ha llibres de caire nostàlgic, amb una estructura diferent, també s'ha de dir, però la nostra generació està una mica orfa d'això. I llavors, juntament amb Juan Pedro Ferrer, que és un dels millors col·leccionistes d'aquest tipus d'andròmines, i tant, van construir aquest llibre, sí, efectivament. Quan va ser el primer tret de sortida? Fem una mica aquest repàs, també, ja que viatgem al passat, viatgem en el passat propi del llibre. Qui va decidir, anem endavant i construïm, escrivim, relatem Aquellos Maravillosos Quioscos? Com va anar això? Nosaltres ja es coneixíem de les xarxes. De fet, Juan Pedro viu a Alacant i jo sí, visc aquí a Sant Quirze del Vallès. Llavors, ho hem fet tot una mica a distància. I en aquests tipus de grups nostàlgics d'internet, doncs, es va entrar a la coneixença i vam pensar que potser podíem fer alguna cosa juntant els nostres talents, per dir això. Mm-hmm. I fruit vam estar a treballar un any sencer en aquest llibre. Un any? Déu-n'hi-do! Sí, de fet, és que vam fer el llibre complet i maquetat, perquè és una idea complicada d'explicar en una editorial. S'ha de veure. Ho vam fer, ho vam presentar i va tenir una acollida molt bona, realment, mm-hmm, sí. Teníeu ja clar el format? És a dir, m'explico, per aquells curiosos, de ben segur que molts ara anireu a les llibreries a buscar Aquellos Maravillosos Quioscos, però és un llibre en què hi ha un relat, una història, que l'hem de llegir, que ens farà somriure, ens farà recordar aquelles comunions dels anys 60 i 70, tant, fins i tot alguna mal i feta el nostre protagonista fa. Alguna que n'altra, sí. I d'altra banda, hi ha les fotografies, mm-hmm, també temàticament, de tots aquells objectes que quan anàvem allò amb un duro, amb una pela, doncs compraven i entretenien les criatures. El teníeu clar, aquest format, ja? De fet, aquest és la innovació que nosaltres hem aportat al món dels llibres nostàlgics. És a dir, posar una foto i un comentari graciós, bé, sempre cau bé, però nosaltres volíem fer alguna cosa més. Llavors, el que hem construït és una sèrie de relats molt breus i molt senzills, sí, molt àgils, de la infància d'aquells que vam créixer en un barri de l'Estarràdio d'una gran ciutat, que podria ser Barcelona, podria ser Terrassa, podria ser qualsevol d'aquestes. Perquè, de fet, en aquella època tots feien el mateix, tot estava molt uniformat en aquest sentit. Llavors, el que vam fer és una estructura, en aquests relats es parla de les andròmines que giren sempre al voltant del món del quiosc, sí, es parla d'aquestes andròmines i què millor que ensenyar-les. Totes les fotografies, que són més de 600, sí, són de col·lecció privada, és a dir, nostra col·lecció. Mare meva, no els teniu, extraïdes, aquests objectes? Sí, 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 els tenim, els tenim. I el 10%, amics col·leccionistes, que ens han deixat les imatges, evidentment. I aquest és el lligam que tenen els relats amb les imatges. I la innovació tecnològica són els codis QR que ens porten anuncis documentals a l'època. Sí. Déu-n'hi-do, com dèiem, la feinada, el recordar. Molta. Però què us ha portat a vosaltres? Perquè, és clar, teniu el material, teniu la idea, teniu el record, però jo m'imagino que elaborant surten més records, surten... Evidentment. És a dir, feu una feina doble, no? L'emocional i la professional. Evidentment. A l'hora de confrontar els relats, anaven juntant memòries de tots dos, això anava creixent. I, bueno, pues, ha estat una feina d'adaptar-ho tot, una mina... Crec que hem aconseguit un fil conductor, sí, bastant important. És un recorregut, però el més important de destacar d'aquest llibre és que és una mirada nostàlgica amb un somriure. Cert. La nostàlgia és un arma de doble fil. Sí. No et pots quedar enganxat. Això és obrir una finestreta al passat,
gaudir-ho una mica i tornar al present, evidentment. Jo confesso que ja l'he llegit una cosa que m'ha passat excepcional. Clar, això són records que et porten a la teva infantesa. En el meu cas, a l'inici de la dècada dels 70, tot i que comença el llibre ja amb la dècada dels 60, eh? Sí. Però em passava que recordant, clar, jo jugava amb altres amigues, em venien en aquest record les amigues, i en algun cas les he acabat trucant per explicar el record. Per tant, aquí hi ha un treball en xarxa brutal. Sí, de fet, això és com un detonant, no? Sí. Es sent tan identificat amb aquestes coses que acabes part de la teva infantesa. Com tu dius, és com un viatge al passat, sí, sí, efectivament. És un viatge al passat i ara tenim el passat aquí sobre la taula. Alguns d'aquests 600 objectes que formen part del llibre. Anem a fer aquest recordatori una mica, anem a fer aquest viatge a través del passat amb tot això que ens ha portat el Miquel. I recordeu que ho trobareu tot escrit aquí, Aquellos Maravillosos Quioscos, un llibre sensacional, d'aquells que quedes bé, que t'agrada, que fas família i que fas sobre taula. Però què ens portes allò? Ara, atenció, mireu per Canal Terrassa i aquí mateix al Raval, perquè segur que recordareu molts i molts objectes. Què ens portes? Alguna coseta? Sí, porto coses als quioscos. Parlem dels quioscos que hi havia en aquella època. Eren el pas intermig entre els primers piperos, que anàvem amb uns cabassos i les coses a dintre, i els quioscos de premsa. Al mig de tot això hi havia els quioscos que venien des de xutxes, passant per andròmines, joguines. Com a l'època teníem dues ocasions al llarg de l'any per rebre regals, que era l'aniversari i l'arribada dels Reis, sí, doncs la resta de l'any havíem de tirar amb cosetes baratetes d'aquest tipus. Als quioscos hi havia material per nenes i per nens, i material neutre. El que tenia molt d'èxit a l'època eren els sobres de Bontaplex. Mare meva! Valien entre les dues i les cinc pessetes. Oi! Sí, sí. I eren, simplement, doncs, eren uns ninos de plàstic, soldats. Aquest era, diguem-ne, el de nens. El de nenes també hi havia de nenes, que eren, s'ha de dir que a l'època era una societat molt sexista. Aquí hi ha també un estudi sociològic de l'època, exactament, eh? Exactament, hi ha un reflex de l'època. A les nenes les ensenyaven, doncs, l'habitació de mi bebé, parque d'infància, juego de café... Jo no sé si us en recordeu, els que ens esteu veient, sí, d'anar al quiosc a comprar justament aquests objectes que per dues peles, perdoneu, dic així, teníem un gran regal que ens deixava jugar hores i hores, i hores, sí, i hores, sí, sí, sí. Vull dir que segur, de fet molta gent m'està dient que sí, perquè eren les nostres joguines. Què més tenim, bueno, Miquel? No oblidem també, parlant de joguines de nena, sí, són aquestes cosetes que, bueno, per 5 pessetes, per 10 pessetes, doncs tenies un joc complet de bany de nen amb la banyareta i totes les andròmines. I aquest era, per mi, l'estrella del quiosc, el paracaigudistes. Els paracaigudistes van ornamentar la ciutat de tot el país perquè es quedaven penjats els cables. Ara ja no en tenim tants de cables. És veritat, però encara n'hi deu haver algun allà amb un arbre penjat. Poder. I això era una cosa, valia 15 pessetes. 15, això ja era un regal. Bueno, la paga era de 25, normalment. Per això, per això. Ja era una bona inversió, però valia la pena. Coses de nena, els moneders, el pots tocar, si vols. Per favor, aquests monederets tan monos que s'obrien i que, bueno, això era... Ara diuen cookie, però a l'època era, no sé, fashion, potser, vés a saber. Aquelles llibretes de passeta, amb les que anàvem a col·le, i a les que escrivíem en els llapisos de les tables de multiplicar. Atenció, perquè el llapis que tinc a les mans i que veureu en aquest llibre, Aquellos Maravillosos Quioscos, va portar molts mals de cap en els exàmens de matemàtiques de les escoles. Sí, sí. Perquè els nens ens apreníem, i nenes, les taules de multiplicar, portàvem els llapisos a col·le i llavors trèiem de l'estoig aquest llapis que portava la taula de multiplicar i dissimuladament fèiem trampa. M'està dient molta gent que sí, eh? Tothom se'n recorda d'aquest llapis i, per tant, aquí també era un element de discòrdia, això, Miquel? S'ha de dir que les mestres ràpidament ja prohibien aquests. Sí, ja ho tenien. Hi havien de molts tipus. Al llibre també ensenyem molts de ninos de televisió, animació, personatges populars, etc. Sí. I jo vull que m'ensenyis, a part, els bolígrafs, us en recordeu, de 50.000 colors, sí, que portar això era estar al dia. I era la primera nena, jo anava a una escola de monges i tot érem nenes, bueno, però la primera nena que portava aquest bolígraf amb 13 o 14 colors era l'enveja de la classe. Llavors tothom volia ser amiga seva. I fixa't que era absurd, perquè no et deixaven fer servir més que el vermell i el blau, sí, no? Però bueno, mira, bueno, i el boli fins que no feies 6è DGB. Ja, ah,
era l'estabral de quatre colors, sí? Que sempre quedaven colors sense gastar, evidentment, pel mateix tema. És cert, eh? Sí, sempre. Cert. La corda, qui no ha jugat a corda? Aquesta corda, a més a més, porta el preu, això és una antigualla, eh? Potser tindrà 45 o 50 aquí, anys. Aquí, el tens aquí, sí, 10 pessetes. 10 pessetes, amb llapis. Una bona inversió, també. Aquest llibre també serveix, atenció, per recuperar aquelles joguines i aquells moments de la nostra infantesa i fer pedagogia amb els nens d'ara, que ara hi ha de tot, tenen de tot a tota hora, però a través d'aquest llibre farem un recorregut amb aquelles joguines que, per què no, les podem també començar a incorporar actualment amb els nostres fills. I tant que sí. Aquí hi ha molt treball a fer, aquest llibre, eh? Bueno, jo penso que sí, eh? Jo penso que és un llibre que una mica defensa aquell estil de vida que portàvem. No tenien tantes sofisticacions, tant material, però ens ho passaven de conya. Això sí, ensenya'm la bosseta aquella, per favor. Aquesta bosseta, atenció, de Mi Merienda, era molt típica als col·les, eh? Mi Merienda, la bosseta Mi Merienda. Qui no portava aquesta bosseta de Mi Merienda, que llavors la perdies, bueno. Si t'agradava el berenar del nen del costat, li mangaves. Ja, per tant, això, jo crec que qui més qui menys, entre aquells mocadors que estaven sorgits a la bata que amb un fil, i això jo crec que a nivell de roba són els records més clars de la nostra infantesa, eh? Doncs qui no sí. Tenia una bossa d'aquestes? Uh-huh. El públic que assistent tothom, oi? Quan érem petits, claro. Mi Merienda. I ja, bueno, pues, també, irremissiblement, passem pels còmics, pels TVOs de l'època, el Mortadelo, el DDT, el TVO, el Dindan... Bueno. I aquest, que és més antic, que potser molta gent no recordarà, que era el Telecolor. Aquest no el recordo jo. Bueno, Telecolor. Això, sí, va ser a la primera part dels 60, més aviat, sí. Molt maco, també. I, bueno, aquestes eren les coses. Una petita part, perquè aquí al llibre és on trobaràs ja tot el... Tot el material tot el amb el material, que jugàvem. Perquè, sí, sí. Jo ho deia, aquest llibre, d'una banda, et porta aquesta nostàlgia positiva del record, eh? Sobretot aquells que vam néixer i que jugàvem a la dècada dels 60, 70, potser també una mica a principis del 80. Mm-hmm. Hi ha una vessant sociològica de com eren els anuncis. Sí. Les comunions, l'ananti comunión, que a mi em va traumatitzar perquè no me la van regalar mai. I clar, la comunió la fas un cop a la vida. Per tant, aquí tenim una ciutadana que també... Veus? Veus. I d'altra banda, com dèiem, aquest transportar, d'una banda, el que era l'època, i d'altra banda, venir-ho a explicar aquí, en aquest 2017, i compartir-ho amb les noves generacions. Doncs sí, el llibre una mica està explicat des del punt de vista de l'adult que recorda la seva infantesa. I sí, sí, és com barrejar dues èpoques diferents. Jo, bueno, jo sóc l'autor, que et diré, no? A mi em sembla magnífic, no? I mira, jo no sóc l'autora, l'he llegit, és magnífic, de veritat, perquè, repeteixo un cop més, és un llibre d'aquells que cal tenir a casa, per anar mirant, per gaudint, que un diumenge a la tarda, que no serà avui, que avui tenim moltes activitats, estem avorrits, l'agafem, escolta, a veure, us en recordeu, per exemple, fins i tot pel que fa a la gastronomia, els Danone, els primers envasos, sí. Quins records, sí, sí, i Yoplait. Yoplait també, sí, sí, sí. Sí. Mm-hmm. Bueno, que és la història d'aquest llibre, és una mica això, una finestreta al passat. Només dic que, bueno, es pot trobar a més de 800 punts de venda físics a tot el país, a totes les llibreries online, Casa del Llibre, FNAC, Corte Inglés, bueno, és un llibre que està molt ben distribuït per EDAF. Deixa'm l'ensenyar també pels espectadors que ens segueixen en directe a través de Canal Terrassa, al públic aquí, aquells meravellosos quioscos. S'ha de dir que tot el disseny del llibre està fet pensant en aquella època, des del disseny de portada i contraportada, il·lustracions, tot. És una meravella, l'obro, que aquí tinc gent que està allargant el coll, l'obro perquè és un recorregut, com dèiem, d'una història molt bonica d'aquells nens de l'època, però de totes aquestes joguines que de veritat no parareu de dir te'n recordes, és veritat, goita tu, i us passarà. I amb això acabem, una altra cosa que també m'ha passat a mi, que és que he recuperat un joc de cartes que hi havia de parelles, que surt el la fotografia. El joc de parelles d'Heracleo Fournier és un clàssic tremendo, sí. El tinc a casa. Oh, mira, pues guarda'l. M'ho ha passat molt i molt bé. Sí, sí. I jo us ho vull agrair tant al Juan Pedro com a tu, Miquel, que hàgiu tingut aquesta valentia, perquè en definitiva, ple segle XXI, el 2017, fer un viatge al passat també s'ha de tenir valentia, no? Una bueno, mica? Sí, també és cert. I passió. I passió, i passió. Vosaltres entenc que jugàveu molt amb aquestes joguines, nosaltres, oi? Nosaltres hem estat els típics nens que ho volien tot i amb tot jugaven, efectivament, ja t'ho puc dir. Doncs t'agraeixo moltíssim que hagis avui vingut fins aquí, fins a Terrassa, que hagis estat amb nosaltres, que ens hàgiu regalat aquest recorregut, com dèiem, pel passat i pel present, perquè en definitiva és un llibre per tothom, per tota la família, per grans i petits, oi?
Doncs la sorpresa ha estat que nosaltres enfocaven aquest llibre a les nostres generacions, però la generació dels nostres pares els ha agradat molt perquè els porta molts records de l'època. Bueno, i els més, que... joves, els més joves estan encantats amb el disseny i amb l'aparença d'aquella època. Clar, els pares era on anàvem a rondinar perquè ens donessin el duro per anar als quioscos a comprar. I tant, i tant. Per tant, ho han patit més ells que no pas. Sí, els nens ho hem gaudit, eh? Sí, molt bé. Doncs, Miquel, de veritat que moltíssimes, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un plaer, recomano fervorosament. Aquest llibre és una meravella, Aquellos maravillosos quioscos, de Juan Pedro Ferrer i amb Miquel Fernández, que ha estat avui aquí amb nosaltres. Gràcies, de veritat, gràcies i bona diada. Gràcies a vosaltres. Adéu. Ens n'anem amb l'Oriol Carreras, no sé on el tenim, i a que ens expliqui com estem vivint des de Terrassa aquesta diada. Som-hi, Oriol. Hola, Mariona, bon dia de nou. Mira, ara faré una cosa que no és correcta. Em colaré a la parada de la Casa del Llibre. Però és que mireu, està tot ballat, i mireu perquè també ho estem ensenyant pel Facebook Live de Canal Terrassa. Espera, que em colo, Espera. Encara no m'han vist, que he entrat. Atenció, ara em colo, i ja estic dintre. Ja estic dintre. Bé, és un dia per no gaires bromes, perquè aquí hi ha molta, molta gent i van superestressats, Mira que estressadíssims van tots. Mira, veus aquest senyor aquí? Hola, què tal? Hola, què tal? Cobrant bon dia. Va el bé? Client, suposo, no? Clar que sí. Quin llibre comprat? Aquest era... Espera, un Macau. Home, boníssim, boníssim. No explicaré el final per no desvetllar altres coses, però bé, faré la típica pregunta que fem per Sant Jordi. Els llibres de moment més venuts, que quins són? Quins serien? Doncs el Basté, la Rahola, tenim molt també el Xavier Bosch... Sí, m'estàs dient mediàtics, pràcticament, clar, no? Supermediàtics. I, però sí que hem vist també pels nens que hi ha els de Harry Potter, el de Lagos i els Monstres, sí. Aquests també criden l'atenció, no? Els futbolíssims. Sí, coses que van sortint, per exemple això Netflix ara de 13 razones, tots aquests, ara la moda del moment. Escolta, i et ve la gent dient, vull el llibre del Basté? No et diuen el títol, no? Directament, o la Rahola, sí, també moltes vegades l'autor. Molt bé, ja veieu, aquest és el nivell, El de la Rahola, el nivell, no, molt bé. Escolta, que vagi molt bé, Ell va passant aquí targetes, Clar. Ara et donaré la meva, també la passes, mira, per passar-la, també, Bueno, escolta, ara ens anirem a una altra parada, en aquest cas de l'Abacus. L'Abacus, que aquí també, déu-n'hi-do, Aquí hi ha un ambientàs, unes piles de llibres brutals. Heu de pensar que hi ha temàtiques diverses. Per exemple, a mi el que m'ha cridat molt l'atenció és que hi ha una gran col·lecció de llibres relacionades amb la cuina, Que ara la gent se li ha donat per cuinar, Fins ara no hi havia temps per cuinar, ara tothom vol cuinar. I és per això, doncs, que hi ha llibres de receptes i que a tothom li agraden els llibres de receptes. No. Sí que li agraden. No, que estic comentant que hi ha molts llibres de cuina. Aquest any sí. Bueno, cada any hi ha llibres de cuina. És molt fort, això. Per què? Que dic que la gent ara té temps de cuinar o què? Jo crec que cada cop la gent vol cuinar més. Més que tenir temps, vol tenir temps per cuinar. No estem parlant amb una dependenta d'aquí de l'Abacus. Escolta, de moment els llibres que t'han sortit més, quins podrien ser, aviam? Més bueno, o menys, Sobretot de Jaume Cabré, el Basté, el Cap de Vila, l'han demanat molt, aquestes cosetes. Molt bé, el que esperàvem. A companys teus d'altres parades, que la gent ho demana pel nom o pel cognom de l'autor, no? Bueno, pel que se sacudeix. Aquell llibre que vaig dir que ha sortit de no sé quin programa, tot això sí. Et donen pistes? Sí, les que tenen, pobres. I ho encertes o no? Normalment sí. Si no, els hi endosses un altre i ja està, i se'n van contents, no? Bueno, el que més tingui, doncs aquell. Fantàstic, doncs que vagi molt bé. Gràcies. Molt bé, doncs nosaltres anem donant tombs per aquí a la plaça Vella, però de seguida ens anirem cap al carrer Major, perquè també hi ha mogut el carrer Major. A la plaça Vella n'hi ha moltíssima. És un no parar d'entrar i sortir gent, però de debò, és dels anys que veig més gent concentrada aquí a la plaça Vella. De fet, recordem que ahir també estaven instal·lades les parades aquí. I, de fet, també doncs, la gent podia venir a comprar llibres. Però avui, escolta, avui ha esclatat, perquè avui és el dia. Avui és Sant Jordi i aquí la gent ha sortit al carrer a comprar roses i llibres. Per exemple, mira. Mira, topo amb el senyor Edi. Què tal, com estem? Hola, molt bé. I vosaltres? Ja tens el llibre? Sí, el de reclamacions. El de reclamacions, vaja. L'he regalat aquest dematí, sí. Vaja, no et preguntaré com acaba. No, posa fin. I la rosa sí, no? La rosa. La rosa. És que jo tinc un pati que està ple de roses i m'estalvio el 200% que hi pugen, perquè els llibres fan el 10% de descompte, però les roses pugen un 200%. Ell ja ho té, ja ve de casa, això, Ja ho tens pensat de casa. Ja ho tinc pensat, clar, jo quan em llevo ja ho penso tot. Molt bé, senyor Edi, que vagi molt bé, bona diada. Igual, bones festes. Molt bé, bones festes, bona Pasqua. Doncs va, seguim per aquí. Mira, pararem aquí amb una parada a veure si podem, on tots els llibres, atenció, estan un 10%, A un 10%.
De descompte. Això és fantàstic. Un 10% de descompte a un munt de llibres que, per exemple, aquesta noia que tenim aquí, com et dius? Jana. Ja té el seu llibre. Ha vist això del 10% i ha dit, pam, me'l compro. Quin t'has comprat? Jerónimo. Sí. Ho sabia perquè les pàgines daurades. El gran retorn a fantasia. L'has vist el musical? No. No? I el llibre què, te'l llegiràs? Però és molt gruixudot, no? Quantes pàgines té això? 1.000, 2.000? No, 577. Tot això té 577? Caram. I feu allò a la classe, fan competició. Ah, jo me'n llegeixo un de 577, un altre. No, jo de 1.000, no? No? Molt bé. Vols que et digui com acaba? Vale. Es mor el Jerónimo, al final. Ah, sí? No, home, no, que és broma, és broma. No, home, no, seria bo, eh? Ah, diu que sí. Molt bé, i tu vas amb la Rosa, ja? Sí. Dues roses. Sí. Com et dius? Berta. Escolta, i per qui són aquestes dues roses? No ho sé, perquè he comprat el llibre i me les han donat. Ah, molt bé. Al comprar el llibre t'han donat les dues roses? Ostres, digue'ns on, això. Aquell de l'assemblea.cat. Molt bé, escolta, està ben vist això, veus? Compres el llibre i et donen dues roses, molt bé. Doncs que vagi molt bé el Sant Jordi. Gràcies. Ferran, vols dir alguna cosa o què? Aviam com ho veus, això. Doncs jo de moment ho veig. Espera, que farem un canvi, perquè, clar, estem alhora en ràdio i Facebook Live. Ah. Recordem que podem seguir tant tot el programa, tant per Facebook, per internet, com per ràdio. I molt mateix, bé. Mira, jo crec que tens més objectius. Sí, aquí hi ha un noi. Hola, què tal? Molt bé. Ja tens el llibre, tu, o què? Xau, sí, aquí. Sí? Tenim un... Embolicat i tot, eh? Sí, ben embolicat. I quin és, quin és? Aviam, no sé com es diu. Pluto, algú així. Pluto? Pluto. Ah, o sigui, aviam, un moment. O sigui, has comprat un llibre que no saps com es diu? Bueno, sí. És possible, això? Sí, és possible. De veritat no saps el títol? Ja no, no, pensa, com es diu, com es diu? Abans de treure'l de l'envoltori, el té aquí embolicat? No sé, que surt un tio, es diu Pluto. Aviam, treu-lo, a veure si s'ha encertat. Atenció, perquè ha comprat un llibre i no sap el títol, eh? Em sembla que es diu Pluto, no ho sé. Pluto, aviam. Molt bé, correcte, es diu Plutó. El Pluto era el gos del Mickey Mouse, eh? Sí. Molt bé, fantàstic. Doncs que vagi molt bé el Sant Jordi. Gràcies, igualment. Vinga, i aquí tenim un Sant Jordi i una princesa. Només ens falta el drac, que podria ser tu, per exemple, el pare de les criatures. O la mare, millor, no? O la mare, també, la mare. Hola, com us dieu? Jan. Sí? Júlia. I la Júlia. El Jan i la Júlia van acompanyats dels seus pares, evidentment, i disfressats de dalt baix, el Jan de Sant Jordi i la Júlia de princesa. I qui farà de drac? Estem d'acord que ho faci el pare o la mare, aviam? El pare. El pare, molt bé. I tu, què? La mare. La mare, això queda repartit. Escolta, ja teniu llibre, no veig, també? Sí. Aviam, Sant Jordi, quin has comprat tu? Agatha Misteri. Però, nano, ja saps llegir, quants anys tens? 7. Quin crac, molt bé. I tu, com et dius? Ah, ja t'ho he dit. Quin llibre tens? Ah, un de color... Ah, és que veiem, aviam. Júlia, oi, et deies? Aviam, un d'enganxines, molt bé, de stickers, els animals, amb més de 100 adhesius, no t'ho acabaràs, això. És un llibre d'adhesius, d'animals, no?, que podràs enganxar sempre que vulguis, oi que sí? Encara que no us ho creieu, hi ha una nena aquí, eh? Al Facebook Live sí que ho podeu veure, a la ràdio no. Bueno, i els pares, què? Ha costat molt de trobar el llibre o no? Moltíssim. Sí? Sí, perquè els volen tots. Clar, clar. Jo vull, jo vull, jo vull. I heu dit, un i prou. Sí, de moment sí. I vosaltres què? Ja us heu regalat llibre, Rosa? Ara, tot arribarà, tot arribarà. El pare diu ara. Ara anem, per la Rosa i per el llibre. Tu. Primer els nens i ara nosaltres, amb més tranquil·litat. L'encertaràs o què? Bueno, és difícil, però ja ho sabeu tu, que amb les dones tot és difícil, però ho intentarem. Aviam, sí, per rèplica. Cap comentari. Cap comentari, molt bé, molt bé. Tornarem a casa. Deixem-ho aquí. Que vagi bé el Sant Jordi, malgrat tot. Bé, tornem la connexió, ens endinsarem cap al carrer Major, entrarem al carrer de la Unió perquè encara tenim moltes parades per veure. Fins ara. Adiu, no. Bueno, i els pares, què? Ha costat molt de trobar el llibre o no? Moltíssim. Sí? Sí, perquè els volen tots. Clar, clar. Jo vull. I heu dit, un i prou. Programa especial de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat. Quatre minuts per arribar a l'equador d'aquest programa, a l'especial que us estem oferint amb motiu de la Diada de Sant Jordi, des de la Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa. Com dèiem, quatre minuts per arribar a la una. L'ambient al carrer és fabulós, és sensacional, així com la climatologia. L'any passat un Sant Jordi passat per aigua, però més val, com dèiem, mirar cap al present, i avui un dia fantàstic, esplèndid i que durarà al llarg de tota la jornada. Per tant, us convidem a sortir, a fer carrer, a llegir, a gaudir i a visitar-nos. I
a, si més no, interactuar amb les nostres xarxes socials. Tenim el Toni Bernabé. Bon dia de nou, Toni. Com s'està movent la gent pel que fa a les xarxes? Mira, Mariona, tu i jo que estem aquí pel plantats i no ens podem moure... I rostits una miqueta. Hem penjat a Twitter una fotografia del Raval, de l'amic i el Raval, i com deia l'Oriol, està a petar. Sí. Per tant, això és el que volem viure amb vosaltres. Volem que des d'on sigueu de Terrassa ens envieu fotografies, les compartiu a través de Twitter, Instagram, que tenim el concurs. En tenim encara poquetes, però comencen a haver-hi fotografies d'Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS. Sobretot, recordeu que si participeu a Instagram amb una fotografia durant el dia d'avui, que encara la podeu penjar demà, és allò que avui estàs ocupat fent fotografies i no les penges fins que estàs escarxofat al sofà. Això passarà, sí. Demà encara sou a temps de penjar i votar les fotografies que més us hagin agradat. Etiqueta Sant Jordi TRS i podreu optar a un lot de 10 llibres. En tenim 3 en total, per tant, les 3 imatges amb més likes seran les que s'enduran aquests fantàstics lots de llibre. A part, Twitter. Acabem de preguntar a Twitter... Va, què hem preguntat? Quin llibre regaleu o espereu rebre com a regal durant el dia d'avui. Aquesta segona pregunta, perdona, Toni, és capciosa, perquè, clar, en principi tots donem per sentat que rebrem un llibre. Clar, aprofiteu la xarxa. Aprofiteu la benentesa. I coleu el títol, l'autor i l'editorial, perquè ningú s'equivoqui, perquè és allò que a vegades s'equivoquen. És allò una mica com una directa indirecta. Un llibre mai fa nosa, però si ho pots encertar, millor. Sí. Per tant, a través de Twitter, de Canal Terrassa i de la Ràdio Municipal, estem actuant amb els dos en directe. Envieu-nos, sisplau, recomanacions de llibres. Regaleu o que us han regalat. I les compartirem, farem retuits i tot, perquè estem a tot arreu. Doncs vinga, va, feina, us demanem, ho sabem, però hi ha recompensa. Com dèiem, al llarg de tot el dia i fins demà encara podeu penjar les vostres fotografies de Sant Jordi a l'Instagram de Canal Terrassa amb l'etiqueta hashtag Sant Jordi TRS. Les fotografies, atenció, que tinguin més m'agrada, més likes, demà, quan es tanqui el concurs, doncs rebran un lot de 10 llibres cadascun. Val la pena per acabar de rematar el Sant Jordi. Llibres i títols com el darrer d'en Jaume Cabré, Quan arriba la penombra. També tindrem Pilar Rahola. Tindrem el llibre terrassenc per excel·lència, entre d'altres, Marcats pel 92, aquest recordatori, el 25è aniversari de la Subseu Olímpica de Terrassa, escrit per en Josep Cadalso, que per cert, d'aquí una estona serà aquí amb nosaltres, i molts altres. Un lot de llibres juvenil, infantil, d'adult, de novel·la. Per favor, feu una mica de deures, que demà segur que algú tindrà recompensa, home. Digues, Toni. Que si entreu ara mateix a l'Instagram de Canal Terrassa... Espera, que ho faig. ...i vam penjar la fotografia dels 3 lots. És a dir, si teniu ganes de xafardejar i veure una mica els títols, aviam, potser algun no s'acaba de veure perquè, clar, són piles de lots i el que queda sota potser no es veu bé. Però ja vam intentar que els lots de llibres es veiessin els títols que formen part d'aquest lot. Per tant, per acabar-vos de convèncer, Instagram, entreu, hi ha una fotografia de Canal Terrassa amb les bases per participar, però que bàsicament són 2, ser seguidor de Canal Terrassa i etiquetar amb Sant Jordi Terrassa, però hi ha una fotografia amb els lots de llibres, per tant allà, si es pot acabar de decidir per participar en aquest concurs, doncs endavant. I encara tenim un altre, més que concurs, és sorteig, perquè els que esteu passejant per aquí pel Raval, també els que ens veieu a través de Canal Terrassa, esteu veient que a tota hora estic molt ben acompanyada dels més menuts de casa. En aquesta tarima també hi pugen nens i nenes de diverses edats que estan dibuixant. Per què? Doncs perquè els hi hem demanat des de la Ràdio Municipal i Canal Terrassa que dibuixin i que participin a un sorteig. És a dir, abans de les 2, de totes les butlletes que tinguem en aquesta urna que hem preparat aquí, traurem 3 noms i s'enduran els més menuts de casa un lot consistent en el joc de Terrassa i 6 llibres de lectura cadascun. Per tant, si sou petitons, xicarrons, veniu aquí amb nosaltres que podreu dibuixar. Dit això, me'n vaig amb els més petits, perquè ja que els tenim aquí, jo crec que és el moment també, doncs justament això, de que ens parlin i ens expliquin com viuen Sant Jordi. I per tant, espera un moment, que haig d'engegar el micròfon i no l'he engegat. Culpa meva, eh? Ara parlarem amb aquests nens que estan fent uns dibuixos, jo n'he pogut veure algun i són una meravella. Ara sí, oi? Sí, molt bé. Au. Anem a veure aquests nens. Hola, bon dia, com et dius? Martina. Oi, Martina, quin nom més maco. Què has dibuixat? Sí. I què has dibuixat? Una rosa, un llibre i la bandera, un drac i la bandera de Sant Jordi. Bueno, de... La catalana, la de casa. Molt bé, de quin color és la bandera de Sant Jordi catalana?
vermella i groga. I per què té vermell? Que ho sabeu? Perquè a la bandera de Sant Jordi de Catalunya hi ha quatre barres vermelles. No? Algú diu que sí? Ah, no sé si m'ho volen venir a explicar. Bueno, pregunteu i d'aquí una estona ho resolem, sí? Com et dius tu? Aina. I què has dibuixat ja? Sí. Què has dibuixat? Una princesa, un cavaller, una rosa. Una princesa, un cavaller i una rosa. Això és molt de Sant Jordi. I aquests nens, bon dia, com et dius? Biel. El Biel. Biel, que has dibuixat? Sí. El Biel es menja el micro, que ja va bé. També hi ha gana aquesta hora, eh? Biel, què has dibuixat? El cavaller i la rosa i el drac, ja sap. I la princesa? No, diu que no t'agraden les princeses. Perquè si són ben mones, no, no t'agraden a tu. Mai està bé que de tant en tant que ho demanin tu les princeses, no? Perquè sempre les dibuixem, que s'ocorrin una mica, que es diu, eh? I aquest nen, com et dius? Guillem. També, com? Guillem. Ah, Guillem, perdona, que havia entès Biel també. I què has dibuixat, Guillem? Un drac i el Sant Jordi, i ara dibuixaré la princesa. Tu sí que t'agraden les princeses, o creus, tu la dibuixaràs, no? El Biel ha dit que no, tu sí, no, Guillem? Sí. Escolta, i ja per acabar, que us han regalat algun llibre, que n'heu comprat algun... Quin llibre? Jo, del Monstre de Colors. Ah, perdona? Del Monstre de Colors. Un Monstre de Colors? Aquest monstre deu fer una mica de por, no? O no? Diu que sí, deu ser. Com et dius tu? Carlota. Ai, la Carlota. Però tu els monstres de colors t'agraden, oi que sí? Sí. Qui més? Quin llibre teniu? Jo, un de Jerónimo Stilton. A la Martina li agrada el Jerónimo Stilton, a mi també. I la Tea? A mi m'agrada més la Tea. Ah, la Tea, sí, de les Tea Stilton. Clar, és que la Tea és una mica més, com, no?, més xula, no? I a tu, Guillem? El divendres al col·le vam fer l'intercanvi de llibres i em va tocar Alicia al País de les Meravelles. Carai, quina sort que tenen. I el Biel, que m'ensenya el llibre aquest que tens, Biel? El Kung Fu Panda. Xiu, xiu, el Kung Fu Panda. Escolta, qui és aquest? Aquest és un os. Que t'agrada, que fas Kung Fu, tu? No, bueno, igual si t'agrada el llibre acabaràs fent Kung Fu, no? Què és el Kung Fu? És que és molt difícil, tampoc ho sé respondre jo. És allò que fan xiu-xiu i fiu-fiu i ja està, oi? Escolta, doncs a continuar dibuixant, a veure si hi ha sort. Ah, i tu, clar, que me'n deixava una i em demana presència. Tens tota la raó. Quin llibre t'han regalat o tens o t'agrada? El de Jerónimo Stilton. Ah, que triomfarà molt el Jerónimo Stilton. I us el llegireu? Perquè, clar, un llibre, si no el llegim, no serveix. No té gràcia, diu la Martina, molt bé. Escolta, que acabi d'anar bé el Sant Jordi, eh? Digues, que el Guillem molt amablement m'aixeca el dit. Endavant. Jo ja m'he llegit un llibre i estic a punt de... Bueno, estic començant a llegir un altre de Jerónimo Stilton, de La recerca de l'amor. Ai, que bé, quanta feinada que tenim. Millor, us agrada, eh, llegir, Martina, va, per acabar. A mi em van comprar un llibre a la parada del col·le, que ja me l'he acabat, i a la paradeta del col·le vam agafar un llibre i em va tocar el de la Tina. El de la Tina, la superbruixa. Ah, que sí? També és xulo, eh? Espai. A l'espai? Ui, l'espai és molt lluny, a mi em faria mandra. Però, bueno, bona lectura i bon Sant Jordi, nois, sí? I que hi hagi molta sort, perquè recordem que abans de les dues, abans d'acabar amb l'equip del programa, el que farem és justament obrir l'urna amb tots els nens que han participat en aquest concurs sorteig de dibuixos i traurem tres butlletes, que seran les guanyadores, les que s'emportaran aquests tres lots de llibres infantils i juvenils, sis llibres cada lot i un joc de Terrassa. Dit això, ja tornem a seure a taula i és el moment, no sé si tenim l'Oriol, l'Oriol, doncs hem d'anar amb l'Oriol, que em sembla que està molt ben acompanyat, i de seguida tornem amb un llibre i amb una iniciativa que ens acompanya al llarg de tot el matí. El llibre és La Martineta i la iniciativa, una molt bona sorpresa per part de l'asseguradora Mutu de Terrassa. Però abans, l'Oriol, Oriol, on ets i amb qui ets? Ensenyant a mi imatges tot el que estem vivint ara mateix. I atenció, perquè aquí a la parada de la Temerària tenim l'Enric Soler i la Sílvia Cantara, que acaben de signar. O sigui, acaben de
d'aixecar-se ara literalment, perquè acaben de signar. Què tal, Enric, com estàs? Bé, esgotats. Pantocràtor. No? Sí, Pantocràtor. Que és el llibre que has escrit i que estava signant amb molts escriptors, a molts lectors. Sí, els que passaven per aquí, que estaven interessats, doncs efectivament, sí. N'hem signat uns quants avui. Ens fas una ressenya, Enric? Bé, és el viatge que va fer Puig i Cadafal i quatre membres més el 1907, per documentar el que hi havia a les valls pirinenques de concretament Luixón, Aran, Boí i Sàbena, aquestes quatre valls. Aquesta investigació que van fer en el seu moment va ser el que va servir per l'any 1921 i posteriors arrencar les pintures i salvaguardar-les al Manac. I aleshores, 107 anys més tard, se'n va ocórrer doncs, repetir el camí a través dels escrits que ells tenien, de les fotografies que havia fet l'Adolf Mas, que era el fotògraf que hi anava. Vaig refer el camí aproximadament per on ells havien passat i aleshores, doncs, entre això i altres actors que hi participaven, com l'Espinàs, el Cela, la Teresa Pàmies, que també van passar per aquests territoris, vaig conformar una mica el llibre aquest a partir sobretot de l'experiència meva pròpia, personal, passant per aquí. Sempre du unes bones soles de sabata, l'Enric, no? Ho procuro, sí. Perquè camina per tot arreu, no sé si queda algun territori per recórrer encara per caminar. Mira, ensenyant les soles i tot, Sí, mira. Però sí, Això encara queden racons, Queden molts racons, sí. No ens els acabarem pas. Afortunadament, racons n'hi han per tothom. I saludem a l'estimada Sílvia Alcàntara. Què tal, Sílvia? Home, què tal? Gràcies per això d'estimada, Home, és que a mi m'agrada saludar-te el dia Sant Jordi, que ja comença a ser una tradició, això. Però Dia sense glòria, que podria ser un llibre dedicat al Futbol Club Barcelona, però en aquest cas no, No, en aquest cas no, i em sap molt greu, però no. No ho sé, avui al vespre a veure si millorem. Va, ens fa 5 cèntims, per si hi ha algun despistat, que per cert la Sílvia també ha signat, no has parat de signar. Molt. Contínuament se'ls hi han esgotat els llibres. Jo em penso que és perquè estava al costat de qui estava i m'ha ajudat perquè els seus amics en compraven, vol dir que com que no ens fèiem la competència perquè eren temes molt diferents, doncs em sembla que hem ajudat l'un a l'altre. Què ens explica Dies de Glòria? Els Dies sense Glòria és un... Sense Glòria, perdó, sí. Sí, Els Dies sense Glòria és una novel·la que abarca des dels anys 30 fins al temps actual, però en lloc de ser moltes històries com era Olor de Colònia, és la història només d'una família. Passen la guerra, la postguerra, la dictadura, la democràcia, bé, tot el que li pot passar a una família, però versemblant, Vull dir que no són coses d'aquelles de novel·les, d'aquelles telenovel·les que els hi passa de tot, que dius és impossible, no. És una cosa versemblant i molt emotiu. Hi ha gent que els hi ha agradat moltíssim, que em diuen fins i tot més, Olor de Colònia. Ja que sí, ja que sí. I ja estàs barrinant alguna altra? Sempre. Jo no en deixo anar una que no en tingui una altra, perquè com que m'acompanyen i són com la meva família més directa, que no em traeix mai, que no em deixa, doncs fins que no en tinc una, no deixo l'altra. Mira, l'Enric no li ha preguntat, però què poses a la signatura? Ui, moltíssimes coses diferents. Fas dedicatòries personals? Sí, sempre. El pregunto una miqueta, molts els que ja conec ja ho sé, més o menys. Per exemple, els meus alumnes i exalumnes, els hi faig sempre una referència a les muses, que les muses t'acompanyin, que no et deixin, que et visitin. A nosaltres què ens posaries? Per exemple, a mi què em posaries ara? Home, jo no sé si tu necessites muses, però si en necessites, doncs jo sempre les tracto molt bé, les muses, i sobretot als meus alumnes els hi dic que sí, que les esperin. Però treballant. Jo ja la tinc, la meva musa, necessito més gamuses a vegades. Però bé, en fi, Sílvia, moltíssimes gràcies, bona diada a Sant Jordi, que ja et veig pletòrica i contenta, perquè s'han exhaurit els llibres aquí a la Temerària, que ràpidament ha anat a buscar-ne més, perquè estem aquí al carrer de la Unió, estem a un pas de la llibreria. Vull dir que, escolta, és fantàstic això, sí, no? Sí, ha sigut una venda fantàstica, Contínuament com un best-seller d'aquests i dels mediàtics i tot. No, és que ja ets mediàtica com l'Enric. Escolta, Sílvia, que vagi molt bé, bon Sant Jordi. Doncs gràcies igualment. Doncs si m'ho permeteu, abans d'enllestir parlarem doncs, amb una de les responsables d'aquí de la parada. Hola, què tal? Hola, bon dia. Escolta, han arrasat la Sílvia i l'Enric Soler, aquí no només signant, sinó que també han venut molts llibres. Això ajuda, no?, a vendre llibres també, sí, a tenir els autors aquí. I està molt bé tenir autors de Terrassa. De fet, tots els que tenim signant són autors de Terrassa. I a més, els que no signen, per exemple, el Cabré, també de Terrassa, també tira. Molt bé, qui tindreu ara? Ara tenim l'Anna Maria Alcàntara, signant poesia, i l'Empar Saez, que també signa poesia. Passeu d'Alcàntara a Alcàntara, Passem d'Alcàntara a Alcàntara, sí. Molt bé. Doncs escolta, mira, anem a fer una mica el tafaner, perquè ja han començat a signar l'Empar i l'Anna Maria. Què tal, com esteu? Hola. Heu bon començat dia. Aquí a signar, no? En teniu ja algun per signar o no? Bueno, algun hi ha. Algun, sí? Perquè no m'ha dit, podem fer el tafaner a veure què poses a la signatura, l'Anna Maria en aquest cas?
Bueno, encara no, bueno, jo encara no m'he estrenat, que acabo de començar. En tot cas, com La veu, que és un llibre de poesia, no? És ella, sí, l'Anna Maria, perdona, sí. Sí. Dosis de poesia. Dosis de poesia, correcte. I bé, de fet m'anava a estrenar ara amb la primera dedicatòria, però tu has sigut més ràpid i va, no m'has donat temps. Aviam, doncs Romí, a veure què posaràs, va. Ara l'has tapat, el boli? Aviam. Sí. Vinga. Mentrestant, parlem amb l'Empar, ara sí, ara ho he encertat, Amb quatre arbres, explica'ns, fes-nos una ressenya del llibre. Mira, és un llibre de poesia i és un llibre que he intentat que tingui molta màgia, Intentar amb quatre arbres construir tot un bosc, que és l'element que em sembla més màgic de tot el que coneixem, de tots els tipus de paisatge. I això, és un llibre que hi ha molt de misteri i parla de moltes coses. Molt bé, doncs gràcies, Empar. L'Empar i l'Anna Maria les he barrejat abans, però ja està, ja ho hem entès. Això, atenció. Pepe, José... No, aviam què has posat. La dedicatòria és Com veus el teu entorn. Fas també un joc de paraules amb el títol, que és Com la veu. Com veus el teu entorn? Què et fa sentir el que veus? Pren el temps que calgui per donar-te resposta. Que bonic, per favor. Estic a punt... No, molt bé. És fantàstic perquè, a més, personalitza les dedicatòries, que això s'agraeix quan l'autor doncs, personalitza les dedicatòries. Doncs moltes gràcies, bon Sant Jordi, que us vagi molt bé. Gràcies. I que signeu molt, signeu molt. Doncs bé, des d'aquí la Temerària ens acomiadem, seguirem voltant per aquí. Tenim previstes altres parades, però ja les comentarem després. Us tornem la connexió, Mariona. Programa especial de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat. Continuem en directe, pràcticament un quart de dues. Com passa el temps de volant, i més quan tenim aquest ambient esplèndid i fantàstic. Recordem-ho, som aquí al Raval de Montserrat en directe des dels micròfons de la Ràdio Municipal de Terrassa, alhora que també en directe per Canal Terrassa. L'ambient és sensacional. Escoltàvem ara l'Oriol amb quatre grans autors i escriptors de la nostra ciutat. Estem contents d'escoltar-los. Sílvia Alcàntara, segur que el seu llibre triomfarà aquests dies sense glòria. També Enric Solem, Pantocràtor. Ja escoltàvem la poesia de quatre arbres d'Empar Saez i el Com la veu, i fonèticament els títols que capitaneja Anna Maria Alcàntara. Per tant, compreu llibres, llegiu-los, regaleu-los, que avui és el dia. I avui també és el dia de moltes sorpreses, com dèiem. Al llarg de tot el programa ens acompanyen ja uns amics d'aquesta casa. Ells són l'asseguradora Mútua de Terrassa i ens acompanyen per oferir-vos a vosaltres, justament als ciutadans, als lectors, als terrassencs i als que veniu de fora, una molt bona sorpresa. Ens regalen somriures, ens regalen també, d'altra banda, salut, ho hem de dir així, llibres i un sorteig. Atenció, ara tothom s'ha quedat quiet. Quan dic sorteig, la gent para i m'escolta. Un sorteig aquesta tarda que de seguida explicarem de què va la cosa. Ara, però, saludem el director comercial de l'asseguradora Mútua Terrassa, Sebastià Broto. Bon dia. Hola, bon dia, què tal? Bon dia, bon Sant Jordi. Aquest any una climatologia que no ens podem queixar. Fantàstica. La veritat és que amb el record de l'any passat, avui és un dia sensacional. Mira, ens heu assegurat també la climatologia, Vull dir, bueno, això esperem. Ens agrada. Explica una mica aquesta parada tan vermella, tan de roses, tan participativa de l'asseguradora Mútua Terrassa. Què ens oferiu al llarg de tot el dia? Molt bé, doncs primer de tot, com ja vam comentar l'any passat, amb la voluntat d'acostar-nos als ciutadans de Terrassa, sí? Estem aquí al costat vostre i el que us oferim és un taller de manualitats on s'estan fent roses, amb la col·laboració de la Laia, del taller Blau, sí? I alhora també, com has dit tu abans, el sorteig que consisteix en una sortida per aventura, sí? D'un cap de setmana per quatre persones, només acostant-se al nostre stand. Per tant, atenció a tothom, alerta, és a dir, només acostant-se al llarg del dia d'avui a la parada que tenim just aquí al darrere, al costat de l'asseguradora Mútua Terrassa, tindrem l'opció de participar en aquest sorteig que es farà a les 7 de la tarda en directe des d'aquest mateix lloc on sóc jo, d'un cap de setmana per quatre persones a PortAventura. Així és. Ens podem emportar tots els llibres i les roses i tenim un cap de setmana rodó. Està clar. Si fantàstic. Tenim un bon cotxe per portar-ho tot. Això sí. Els llibres, les roses, el cotxe, els nens, les criatures.
i el taller de roses, que són una meravella, els nens estan encantats i els adults encara sí. Més. La veritat és que sí, que hi ha molta gent disfrutant de l'elaboració d'aquesta rosa, a més és una rosa diferent. És una rosa preciosa, sí. Una rosa que s'obre, que té aquesta esplendor, i una rosa que dura per tota la vida. Així és. Això m'agrada. També convidem a la gent que vingui i es pugui endur la seva rosa. Doncs d'una banda, com dèiem, la rosa, la possibilitat de participar en aquest sorteig d'un cap de setmana per quatre persones a PortAventura, i d'altra banda, esclar, no hi ha Sant Jordi sense llibre, no hi ha Sant Jordi sense rosa, també des de Mutua Terrassa tenim, i ja n'hem parlat moltes vegades, l'edició de diversos llibres pedagògics, també d'actualitat de cara a la família, i tenim aquesta Martineta, la Martineta. Així és. Qui és la Martineta? Mira, la Martineta és la continuació d'una saga de contes, sí? Que Mutua de Terrassa des de l'any 2010 edita justament coincidint amb la Diada de Sant Jordi. I com deies molt bé, és un llibre pedagògic pels nens, que el que el vol destacar o el que pretén comunicar és la importància de netejar-se les mans. Està fet ambientat amb els 5 dits de la mà. Ara entenc. Aquí hi ha el truco. Per què es diu Martineta? Així és. Ara ho entenc, aquesta maneta de la Martineta. Per tant, fer pedagogia a través dels llibres també és una de les voluntats, no? d'aquesta col·lecció i que feu i potencieu des de Mutua Terrassa. Així és, cada any es tria un tema pedagògic i alhora relacionat amb la salut, i aquest any ha tocat això. La importància de netejar-se les mans. Doncs jo crec que tant grans com petits podem gaudir d'aquesta lectura deliciosa. I és clar, molta gent dirà, home, jo aquesta Martineta la vull. Com ho hem de fer? També venint a acostar-nos aquí? També només que s'acostin al nostre stand, poden agafar un d'aquests exemplars de contes. Doncs gràcies a l'asseguradora Mutua de Terrassa per assegurar-nos aquest Sant Jordi en el dia d'avui. Roses, taller de roses tot el dia, unes roses magnífiques. Llibres, aquest, la Martineta, i sorpreses, com dèiem, la possibilitat de guanyar un cap de setmana per a quatre persones a PortAventura. Per tant, al llarg de tot el dia, perquè nosaltres sí que les dues plegarem veles, però us quedeu aquí tot el dia fins a les 7 de la tarda, tothom qui vulgui que s'acosti. Sí, farem també un peron de, home, òbviament. A les dues, però sí, a la tarda tornarem, i a les 7, doncs aquí en directe farem el sorteig. Quins nervis, a les 7, doncs, tothom aquí per veure si se'n va de cap de setmana a PortAventura, quatre persones, i per gentilesa de l'asseguradora Mutua Terrassa. Doncs un cop més, Sebastià Broto, moltíssimes gràcies per ser-hi, per confiar en nosaltres i per gaudir d'aquest Sant Jordi plegats. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a vosaltres, com sempre, és un plaer. Bon Sant Jordi. Gràcies. Nosaltres fem una pausa i continuem, que estem ja a la recta final, però encara ens queden moltes coses. Vinga. Fes la millor foto d'aquest Sant Jordi i participa del concurs de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal de Terrassa per Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS i podràs guanyar un magnífic lot de llibres. Segueix-nos a Facebook, Twitter i Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS. Noi, que brut portes el cotxe, no? Tens raó. Fa dies que l'he de netejar, però no tinc temps. I per què no el portes a Fopar? Fopar? No els coneixes? Et deixen el cotxe impecable, per dins i per fora. I on estan? Al carrer Campiones Olímpiques 36, al costat del camp de futbol del Terrassa Futbol Club. Obren de dilluns a dissabte. Avui mateix me n'hi vaig. I també demana que et netegin bé la tapisseria, amb aquestes taques... Està bé, està bé. Pots demanar hora també a través de la web fopar.cat. Donem ocupació a persones amb discapacitat intel·lectual. Compra amb valor social. Uf, quina setmaneta. Ai, no, Pau, pensa que avui és dijous. Quan us diré què passa els dijous? Home, els dijous tenim un tastet de tota l'actualitat que hi ha a Terrassa i al món. Música, cultura, riurem i ens ho passarem superbé. Tot això on? Tot això els dijous de 9 a 10 a la nit estèrica. La nit estèrica, el teu magazín nocturn. Cocodril Club. Si t'agrada la bona música dels anys 60, 70 i 80, escolta Cocodril Club els matins de dissabtes i diumenges de 9 a 11 aquí a Ràdio Municipal de Terrassa 95.2 FM. Tot un clàssic de la ràdio. Les bases del pop-rock, les llegendes, les cançons que s'han convertit en autèntics himnes. Recorda, matins de dissabtes i diumenges de 9 a 11 a Ràdio Municipal de Terrassa 95.2 FM. Cocodril Club, el programa revival de l'Albert Malla. Hasta luego, cocodril. No pasaste de caimán. ¡Ay!
95.2 Ràdio. La Municipal de Terrassa. Programa especial de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat. La 1:22 minuts del matí. Continuem en directe des de la Ràdio Municipal de Terrassa, també en directe per Canal Terrassa, a l'hora que per xarxes socials, aquest especial Sant Jordi, que ja us estem oferint des de les 12 i fins a les 2. Recordem, els més menuts de casa, si voleu dibuixar, pintar, doncs podeu deixar el vostre dibuix perquè participareu abans de les 2 a un sorteig de 3 lots de llibres, 6 llibres cada lot, de lectura infantil i juvenil, per tant, pels més xicarrons de casa, alhora que un joc de Terrassa. Per tant, encara hi sou a temps a fer els vostres dibuixos, a dibuixar dracs, princeses, llibres, el que vulgueu, i a participar, com dèiem, d'aquest sorteig que farem en breu, abans d'acabar el programa. Com dèiem, tenim sorteig de dibuixos, però també tenim concurs de fotografies. Toni Bernabé, bon dia de nou. Bon dia, Mariona. Ja he vist, deixa'm explicar als oients, que sempre agrada explicar allò que no es veu i que no es pot dir i que no és formal, ai, que t'han portat crema solar. Sí, m'han portat una mica crema solar, cosa que és d'agrair, perquè porto aquí... Portem aquí, sí, a ple sol, prou estona. No, no, m'ha sentat molt bé. Vols una mica? Encara la tinc, eh? Bueno, és que em fa una mica de vergonya posar-me crema solar, perquè llavors et queda blanc. Si algú vol crema solar, en sèrio que en tinc. O sigui... Però aprofito la benentesa per dir que avui fa un dia esplèndid, encara queden moltes hores per endavant, embadorneu-vos a casa, de veritat ho dic, sobretot els més menuts, perquè aquest sol és aquell primer sol que arriba i crema Temp, i peta, Mariona. I se'ns cau la barraca, m'encanta. Digui. Espera, que tapo la publicitat. Tinc crema solar. Doncs si algú vol crema solar, per favor... No es veu de què és, no? Va, continuem perquè... Va, anem a xarxes. Anem al món virtual. Com que el món real és una mica perillós ara mateix, perquè sí, ens cauen coses... Sí. Continuem a xarxes. Estem seguint Sant Jordi per Instagram, Facebook Live, sí, i el Twitter, recordeu. Etiqueta Sant Jordi TRS. Pengeu fotografies, comenteu-nos quins llibres regaleu o quins llibres us han regalat. Participeu a Instagram, sobretot. Ja sabem que avui és el dia de fer fotografies boniques en què segurament surt o una rosa o un llibre. Sí. O un drac, potser, que s'escapa per allà. O, escolta'm, Toni, potser un petó. O un petó. Ah. Les idees que tingueu de Sant Jordi, sisplau, quan arribeu a casa, jo entenc que ara potser fer un Instagram és una mica incòmode, perquè vas carregat. Bueno, perdona, jo arribaré a casa a les 9 del vespre, perquè doncs quan plegui estigueu, no vaig a dinar. Per això hem deixat marge fins demà a les 4 de la tarda, perquè tingueu temps de filtrar les vostres fotografies d'Instagram i les pengeu a Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS, seguiu-nos a Canal Terrassa i entrareu en aquest concurs en què les 3 fotografies amb més likes demà a aquella hora, a les 4 de la tarda, guanyaran un lot de 10 llibres cadascun, llibres lots molt interessants, que recordo, si voleu saber quins llibres hi ha, a l'Instagram mateix hi ha una fotografia penjada dels 3 lots, on més o menys podeu anar veient quins títols són els que podreu obtenir. Després, hem preguntat encara a Twitter quins llibres compreu, regaleu, sisplau, digueu-nos-ho a través de les xarxes. Volem viure Sant Jordi amb vosaltres des de les xarxes. I al Facebook, de tant en tant, qui ens està seguint també per xarxes, veu aparèixer l'Oriol Carreras amb Ferran Moreno darrere com a càmera de mòbil. Sí. I per tant ens esteu podent seguir des de casa o des d'internet. La qüestió és que volem viure Sant Jordi a prop vostre i ho fem per totes les xarxes possibles. Tenim molta feina, però com dèiem, deixem que ho feu amb calma, no us faci mandra penjar aquestes fotografies d'avui de Sant Jordi, perquè el premi és suculent, aquest lot de 10 llibres, el que encapçala és Quan arriba la penombra d'en Cabré, seguit per Marcats pel 92, també tenim a la Pilar Rahola i altres títols. Per tant, no us faci mandra i entreu, com dèiem, a Instagram, participeu a aquest concurs perquè val la pena el premi. I ara dèiem, tenim l'Oriol i el Ferran per aquí, captant l'ambient, un ambient deliciós i magnífic, però volem també conèixer els protagonistes i ho fem justament, com dèiem, tornant a saludar a l'Oriol i al Ferran. Per tant, on sou? Doncs, hola Mariona, mira, ara et saludo jo perquè l'Oriol està recuperant una mica la respiració després de tantes entrevistes. No sé quantes entrevistes has fet ja, Oriol. No sé, però jo vull crema solar, eh? Aquesta crema solar que té el Toni i Bernabé per allà, jo la vull, eh? Sí, perquè jo ja veig un toc una mica vermell aquí a les galtes, eh? Sí, mira-la més amunt, més amunt.
què fem? Aneu a buscar més gent? No sé, gent sí. que tingui roses, per exemple. Encara n'hem parlat amb gent que porti roses. Sí, ara en parlarem. Ara en parlarem, sí, perquè aquí tenim una parada que a mi m'interessa força, aquesta parada de roses. Atenció, perquè estem al carrer Cremat, ara mateix, també aquí, un carrer de Riuada, eh? D'amunt i avall de gent. Ens anem cap aquí, aquesta parada, que és d'un esplai, segons tinc entès. Hola, què tal? Com estem? Amb qui parlem? Qui parlem? Amb el Xavier, d'Esplai Can Palet. Molt bé, molt bé. Aquí fem promoció de l'Esplai Can Palet, eh? Escolta, esteu venent llibres i roses, vosaltres. Llibres i roses. Però... I roses de xutxe, també. Roses de xutxe. També, fetes a mà. Però escolta'm una cosa, els calés que traieu de les roses, llibres i roses de xutxe, tot això, què? És tot integrat per les colònies que fem a l'estiu. Home, on aneu? Anem allà... a la Cànova, una casa que hi ha als volcans. Això que ara tenim un problema, eh? O sigui, ara el Xavier no sabia per què recaudava els diners. Tu t'han dit unes colònies, tu, vale, és igual, no sabies on. No, és tot íntegre i som tots monitors, un equip de 20 monitors voluntaris. I pues res, tot pels nens perquè s'ho passin bé i gaudeixin bé a l'estiu. Molt bé, quan marxeu? Marxem les dues últimes setmanes de juliol. Tampoc saps els dies, veig, eh? Que no. Del 17 al 28. Ah, anava a dir, t'he enganxat tinc aquí. Tinc reforç, molt bé, escolta, i quan portem recaudat, de moment? Ostres, molts diners. Sí? Més del que en pensàvem, sí, sí. I avui el centre està inundat de persones. Podem ensenyar la caixa dels diners o què? Oh, i tant. Sí, perquè ho estem ensenyant per Facebook, això. Aprofitem-ho. Aviam. Aquí, la caixa de caudals, aquí. Per aquí deu haver-hi, sí. Què? Ui, doncs... 400 euros? Sí. 500? Uns tre... sí, jo diré uns 350... 350, eh? 375 amb 90. Ara. Algo així. Aquí l'has clavat, molt bé. Escolta, veus que teniu llibres de tot, sobretot destinats al públic més infantil i juvenil, no? Sí, donar que l'Esplai acolliu doncs, nens i nenes de totes les edats? Sí, entre 4 i 17 anys. Van dient tots que sí. Entre 4 i 17 anys, molt bé. Els 17 ja els feu monitors, ja, directament. No? Gairebé. Perquè sí. Ja no cola, eh? Aquests m'han pujat... Ah, no, on estan? Estan per aquí. Mira, aquesta és premonitora, la pots entrevistar, que està ja a tope per ser una bona monitora. Heu de pensar, pels qui no veieu el que estem ensenyant per Facebook Live, que aquí està ple de nois i noies, que aquí es van passant el relleu uns als altres. Però tu havies sigut noia d'Esplai i ara ets monitora d'Esplai. Sí, fins l'any passat vaig ser noia i aquest any hem fet el curs i ara aquest any començaré a ser monitora. I què tal, què se sent el ser monitora? Perquè de cop i volta tens una responsabilitat. Sí, és una responsabilitat, però alhora fa il·lusió perquè, clar, és el teu objectiu quan ets nena, doncs arribar a ser monitora. I algun referent de monitor-monitora? Bueno, tots els monitors que m'han tingut de nena, doncs molts m'han marcat molt. Per exemple, l'Anna i l'Adrià els he tingut alguns anys i... Doncs, bueno, marquen i... Ara has quedat bé. Bueno, escolta, vosaltres esteu venent llibres i roses, però us han regalat llibres i roses a vosaltres sí. O no? A mi encara no. Encara no. A tu sí? A mi sí. Què t'han regalat? Mira, de fet és aquesta, mira que maca. T'han regalat una rosa sí. I mira que maca que és, però d'aquí no, oi? Sí. Ah, anava a dir, perquè si te l'han regalat d'una altra parada és per denunciar-lo. Mira. Molt bé, fantàstic. Molt bé, doncs escolteu, que vagi molt bé, que recolliu forces calés, eh? Vinga, estan situats just a la meitat del carrer Cremat, al costat, perquè ens entenguem, de la Casa del Llibre, i jo vull entrevistar algú que porti roses. Aviam, mira, aquí, coita. Sembla que m'hagis sentit, perquè dic, jo vull entrevistar algú que porti una rosa a la mà. Goita, i tu la portes? Com et dius? Manolo. Aquesta rosa qui te l'ha regalat? Jo per a mi madre. Home, això sí que és maco, eh? Pues sí. L'has comprada ja de bon matí o ara mateix? Hace un rato. I el preu, podem saber? 3 euros. Oh, està bé, no? Mm-hmm. Has anat sondejant allò a les parades, aviam quina més barata, més... No. Pues no. O sigui, 3 euros, pam, allà, eh? Sí. Molt bé, i els llibres? De momento no. No? Com et dius? Elsa. Elsa, la teva filla? Sí. I tens algun llibre? Sí, estic buscant. Va dient que sí amb el cap, eh, l'Elsa? Molt bé. Doncs que vagi molt bé Sant Jordi. Muy bien. Vinga. Això també, clar que maco. O sigui, regalar la rosa a la teva mare, Ferran. Tu suposo que tindràs aquest detall o no? Jo segur, i dic, tu Oriol també tens rosa o no? Jo, a les dues seré una rosa. Exacte, el color vermell, ja vas de rosa, de fet. Ja vaig de rosa i el color vermell que tindré ja veuràs. Però vull dir, tu també reps roses o a casa vostra feu només llibre pels homes i les roses només són per les noies de casa? A casa meva no fem res, no rebem res ni... No. Pues, quasi que anem a buscar alguna cosa, no? Ja, i ho arreglem, això. Sí, ja ho arreglarem després. En tot cas, tornem la connexió fins d'aquí una estoneta que tenim una sorpresa preparada amb el Ferran, oi que sí? Doncs sí, segur que sí. Tindrem sorpreses, moltes. No, ja veuràs. Sí? Fins ara. Ens veiem ara, fins ara. Ara tornem. Mirem allà.
Fes la millor foto d'aquest Sant Jordi i participa del concurs de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal de Terrassa per Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS i podràs guanyar un magnífic lot de llibres. Segueix-nos a Facebook, Twitter i Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS. Doncs estarem pendents d'aquesta sorpresa final de l'Oriol i del Ferran, però mentrestant tenim aquí a la taula, ens acompanya l'autor, ell és periodista i autor d'aquest llibre que jo crec que és el llibre, deixa-m'ho dir així, indispensable pels terrassencs de cara a aquest Sant Jordi. Em refereixo al Mercats pel 92, un llibre homenatge nostàlgic però en positiu d'aquest 25è aniversari de la subseu olímpica de Terrassa. Com es va viure? Com ho van viure els protagonistes? Ara que han passat 25 anys, quins records ens queden? Doncs repeteixo, teniu tot i ho podeu descobrir amb aquest llibre ple de converses amb els protagonistes que va marcar la Terrassa del 92 i que marca el Sant Jordi d'avui, del 2017. Tenim a l'autor, el culpable d'aquest Mercats pel 92, Josep Cadalso, bon dia. Hola, bon dia, Mariona. Josep, un Sant Jordi diferent per tu. Home, sí, per mi totalment diferent. Jo no havia viscut mai aquesta experiència, és molt maca, i ho estic avudint molt, sí. Clar, un periodista, el Josep, m'imagino que a l'altra banda de l'actualitat fins ara, però avui ets actualitat, has signat ja llibres, tens el teu llibre aquí també sobre la taula, i per tant, amb il·lusió i amb molta energia, entenc, eh? Sí, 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 jo m'ho estic passant molt bé. Oi que sí? Sí, perquè és això que dius tu, és viure la realitat des de l'altra banda, eh? Mm-hmm. I així coneixes les dues bandes de l'escenari. Va, anem a conèixer aquest llibre. Jo deia que és indispensable perquè forma part del nostre passat, que el recordem perquè es commemora aquest 25è aniversari de la Barcelona del 92, en què Terrassa va ser subseu olímpica i en què calia, entenc per l'efemèride, fer aquest llibre. Josep, què hi trobem? Aquest Mercats pel 92, quin viatge ens proposes? És tornar al 92, diguéssim que la fórmula és a través de 25 entrevistes a 25 persones que van jugar un paper molt significatiu durant els Jocs Olímpics i a partir de la individualitat de l'experiència de cada un fer un relat conjunt del que van significar els Jocs per la gent que el va viure i per les noves generacions que no saben el que va passar. Deixa'm fer-te una pregunta una mica també aquell remember when i més personal. En Josep Cadalso, l'any 92, què feia? Periodisme, era per... Això segur! Era això segur. Redactor del Diari de Terrassa i, per tant, vaig treballar moltíssimes hores en els Jocs Olímpics aquí a la ciutat. M'ho vaig passar fantàstic. Per tant, aleshores, fa 25 anys, vas viure uns Jocs Olímpics d'una manera, des d'un prisma, des de la teva passió i professió, i ara, elaborant aquest llibre, has hagut de recordar aquell 92, però amb la mirada d'una literatura, en definitiva, i d'un autor. Com ha estat aquest viatge per tu mateix, no? Sí, ha estat molt interessant, perquè a més, parlar amb els protagonistes, amb la gent que van construir a Terrassa els Jocs del 92, 25 anys després, ens ha permès també viure i reviure històries i experiències que igual tampoc es coneixien. Amb la perspectiva del temps, la gent parla d'allò que en el seu moment igual tampoc volia parlar. Per tant, ha passat prou temps com per desgranar-ho tot. La perspectiva del temps ha fet que també la visió dels protagonistes hagi canviat sobre alguns fets importants. Mm-hmm. Evidentment, no sobre els capdals, però sí sobre històries particulars que ens fan veure les coses d'una altra manera. Què en destacaries, a moda de titular, ja entre periodista i comunicadora, què en destacaries? No? Quin seria el titular d'aquest Mercats pel 92? Amb què et quedaries, en definitiva? Jo em quedaria amb el record fantàstic que encara guarda la gent d'aquella experiència. Una miqueta també la nostàlgia que la gent sent per com vam viure, com ens vam unir, com orgullosos ens vam sentir de ser terrassencs, com vam vendre la ciutat, aquella il·lusió col·lectiva que segurament és difícil que després la puguem rescatar amb algun altre projecte similar. Tot allò va ser una il·lusió col·lectiva sensacional, tothom va anar una en una mateixa direcció i penso que això encara perviu. Per tant, entenc que el títol Mercats pel 92 és literal, no? És a Exacte. Dir, va deixar tanta petjada, sí, aquells jocs de l'any 92? Sens dubte, sens dubte. Va deixar una petjada molt, molt important, nostàlgica,
igual també una certa enveja, no? Tenim de, del sí. que vam viure en aquell moment, i és el que et deia, és irrepetible poder iniciar un projecte de característiques similars. Mm-hmm. És molt difícil trobar alguna cosa que marqui tant com el 92. Entrem en el llibre perquè l'has, diguem, organitzat amb diverses temàtiques i protagonistes. Són aquestes entrevistes amb la gent que hi era, però des del món dels dirigents, exacte, els que van allò moure les castanyes, també des del món de l'hoquei, des dels mateixos esportistes, tota la part urbanística, arquitectònica, per tant, és un recorregut molt ampli del que va ser i significar. Sí, és el que et deia abans, a partir d'històries personals intentar construir una globalitat. I de totes les persones, i no només d'aquells que van jugar un paper protagonista, és a dir, no només de l'alcalde Royes, que va ser fonamental, òbviament, no només d'aquells que van dirigir, sinó de la gent que van treballar com a voluntaris, que van explicar al món el que estaven fent a Terrassa, d'aquells que cuidaven de l'estadi, d'aquells que van portar el foc olímpic per la ciutat. Tot això són històries segurament desconegudes, perquè són molt personals, i que això ens dona a conèixer moltes històries molt maques, molt humanes, fantàstiques. Mm-hmm. Què t'ha sorprès més, o què ha significat per en Josep Cadalso fer aquest llibre, justament? Jo m'ho he passat molt bé, això en primer lloc. Això segur, perquè si no, no seria magnífic. Sí, jo m'ho he passat molt bé, perquè jo ja vaig gaudir molt del joc. Jo penso que els Jocs Olímpics, a la història recent de la ciutat, a la història contemporània, tenen un pes molt important. I per això també... en tenia ganes de deixar un testimoni escrit i gràfic del que va passar, perquè com hem parlat ja algun cop, hi ha molt poca bibliografia en quant a un fet tan significat com van ser aquests jocs. I bé, penso que això és una modesta contribució en aquest sentit, no? Perquè la ciutat doncs, també sàpiga com ho vam viure. Unes entrevistes de ciutat, òbviament, a partir de la posició que els entrevistats doncs, tenien, però també s'han anat recuperant records, anècdotes, curiositats, n'hi ha moltes. Ara, casualment, he obert el llibre com qui no vol la cosa, a la pàgina 119, i el titular, i el dic, una bufetada que va donar la volta al món. Per tant, hi trobem allò que potser, sí, que moltes no va passar desapercebut, però també amb el pas del temps allò que s'ha convertit ja en anècdota i curiositat. Sí, aquesta és una de les grans anècdotes dels Jocs Olímpics a Terrassa, i un dels temes que la gent... que el llibre té l'avantatge de que com són entrevistes individuals, pots començar a l'entrevista número 12, després passar a la número 11... Ah, sí, tant, clar. Et dona molt joc en aquest sentit, no? I el que em trobo que molta gent em diu és que, clar, el fet que va ser més polèmic a Terrassa va ser l'absència en qualsevol partit de la Cèlia Corres. Això va despertar un moviment fins i tot ciutadà molt marcat, no? I gairebé tothom comença el llibre per l'entrevista al seleccionador femení, sí, el José Manuel Brasa, i per l'entrevista a la Cèlia, per conèixer una mica més com va anar tot allò, no? No desvetllarem res, eh? El qui se't recordi ja ho té, ja feia mitja feina, però el que no, que llegeixi aquest Marcats pel 92, perquè, sens dubte, jo crec que fins i tot és un llibre pels que hi eren, però també un llibre pels que no hi eren. Clar, és el que et deia abans, és que les noves generacions no saben què és el que va passar en el 92. Bé, sí que ho saben, evidentment, però potser els hi manca informació, els hi manca que els hi expliquem des de dintre, aquells que ho vam viure, com es va fer, com es va desenvolupar, quanta gent de fora va venir, com semblava Terrassa una ciutat molt cosmopolita, amb la zona olímpica plena d'indis, pakistanesos, alemanys, holandesos. Cert. Ens van visitar primeres autoritats polítiques de tot el món, Sí, sí. Vam estar en un aparador mediàtic fantàstic i sensacional. I la medalla d'or femenina, allò va ser la cirereta, que allò ens va multiplicar per 100 aquest impacte mediàtic. Va ser rodó, tot plegat. Va ser rodó, i més vist amb la perspectiva d'aquest passat 25 anys. Hi ha molta gent que diu, home, potser ens va faltar que l'equip masculí, però la cinquena plaça de l'equip masculí, vista en perspectiva i amb el potencial del hockey mundial, penso que va ser una gran classificació d'aquell equip, que era pràcticament de Terrassa. De 16 jugadors, sí, 12 i el seleccionador eren terrassencs. Doncs amb el record d'aquell Marcats pel 92, ara el tenim aquí present, un llibre, com dèiem, de ciutat, per la ciutat i amb la ciutat, un llibre per a tothom, per a aquells que hi eren, pels que ho recorden, pels que no, pels que volen descobrir com
ha estat d'important aquests Jocs Olímpics per Terrassa. Per acabar, Josep, un titular. Terrassa seria la mateixa si no hi hagués estat subseu? No, tu què en penses? No, sens dubte, no. Físicament i psicològicament, diguéssim. Vull dir, les dues coses. Físicament, segur que no, perquè aquella esplèndida àrea olímpica que s'ha de renovar i s'ha d'arreglar, però que tenim en aquests moments, no existiria. No hi havia diners per fer-la en aquell moment de nou. Altres infraestructures que es van fer per la locomotora que van significar els Jocs Olímpics no estarien fetes segurament. Clar. I sobretot a la personalitat de la ciutat, aquell creure'ns que podem fer el millor que es pugui fer en el món, que ho podem fer des de Terrassa, segurament aquest convenciment tampoc el tindríem. Doncs els que hi érem ho recordem, però és un plaer viatjar per aquest Mercats pel 92, aquest 25è aniversari de la subseu olímpica de la ciutat, i avui hem volgut convidar un dia tan important també per l'autor, per en Josep Cadalso, doncs, a venir aquí per explicar-ho a tothom. I res, et desitgem que segueixis aquest Sant Jordi tan especial. Moltes i que el gràcies. Gaudeixis com et mereixes, i donar-te les gràcies per ser-hi i per fer possible aquest record. Moltes gràcies a vosaltres sempre. Que vagi molt bé, Josep, i gràcies. Merci. Fem una pausa, tornem amb l'Oriol i els sorteig d'aquest lot de llibres en directe des de la Ràdio Municipal. Fins ara. Programa especial de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat. Manteniment d'espais verds. Fundació Fupar. Poda d'arbrat, retalls arbustius, neteja d'herbes, plantacions. Fundació Fupar. Subministrament de materials de jardineria. Fundació Fupar. Servei de jardineria per a particulars i empreses. Demana ara pressupost o assessorament al telèfon 93 788 36 62 o a la web www.fupar.cat. Serietat, qualitat i amb valor social. Si vols seguir tot l'esport català, escolta cada cap de setmana En Joc. Futbol, bàsquet, hoquei sobre patins, handbol, waterpolo, esport adaptat. Tots els marcadors, les històries, els protagonistes, els mites i les joves promeses. L'actualitat i la realitat del nostre esport, els dissabtes i els diumenges de 8 a 10 del vespre, només aquí, a la teva ràdio local. Ara pots omplir casa teva amb tota la roba que necessites. Tot roba. Teixits per a la llar. I trobaràs de tot. Mantes, nòrdics, edredons, jocs de llit, jocs de taula, tovalloles, barnussos, draps de cuina, coixins, vànoves. A més, per cada compra que facis, et regalem una participació de la Loteria Nacional. Pots guanyar fins a 10.000 euros i pots pagar les compres amb targeta de crèdit. Vine a Tot Roba i ho comprovaràs. Estem al carrer Galileu 212, al costat del Parc de Sant Jordi, Terrassa. El programa musical Revival Cocodril Club es realitza en directe, cara al públic i adaptat a sessió de ball, tots els diumenges a la tarda, de 6 a 10, a la discoteca Barrocos de Barcelona, Aribau 242. La millor música dels anys 60, 70, 80 i 90 en l'ambient més divertit. Recomanat per joves de totes les edats. A la cabina, Albert Malla. Vine a la festa. Nou 5.2 Ràdio. La Ràdio Municipal de Terrassa. Fes la millor foto d'aquest Sant Jordi i participa del concurs de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal de Terrassa per Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS i podràs guanyar un magnífic lot de llibres. Segueix-nos a Facebook, Twitter i Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi TRS. Recte final del programa especial que us estem oferint des de la Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa amb motiu de la Diada de Sant Jordi. Deia jo recte final, però encara ens queden 15 minuts per arribar a les dues i per explicar-vos encara quin és l'ambient que es viu al Raval. Sabem que l'Oriol, i ara parlarem amb ell, té una sorpresa amb el Ferran. La desgranarem de seguida i l'esbrinarem. I dic ara mateix, tanquem ja aquest sorteig concurs de dibuixos dels més petits. Tenim l'urna força plena de participants i en breu farem aquest sorteig. Però abans, Oriol Carreras, Ferran Moreno, on sou? Doncs mira, no ens hem mogut del carrer Cremat perquè sentim una olor. Sentim una oloreta, a veure, són 3:15. Sí. És hora que s'acosta ja, no és ja ni el vermut, és hora de dinar.
La gana preta. La gana preta i no hem esmorzat. O no del tot. Tu no has esmorzat? Jo he esmorzat, però fa molta estona. Ah, molta estona. Moltes hores. Fa moltes jo hores. Jo crec que hem d'anar a fer una cata, ens saltem, diguéssim, el programa, diguéssim, o el que teníem previst per fer, o sigui, normalment que es parla de llibres, roses, ja n'hem parlat de llibres i roses, n'hem parlat en llibreters, hem parlat en gent que ha comprat llibres i roses. Jo crec que ara ens queda... Jo crec que podem parlar de pernil, bàsicament. Pernil bo, però el que passa és que només hi ha una dependenta i no podrem parlar encara. Però sí que parlarem d'aquí una estona amb, atenció, l'Ibèricus, eh? Uh-huh. Estem fent una publicitat que no hauríem de fer, però és que... Però escolta, l'olor se sent, jo crec que des de la plaça Vella. Volem pernil. Jo crec que potser des del plató que tenim aquí en el Raval de Montserrat sí. També es pot captar aquesta olor. Però mentre intentem parlar amb aquesta senyora, el que farem serà parlar amb algú... Mira. Que veig gent per aquí. Hola, què tal? Ui, que s'escapen. Però els puc seguir, eh? Què tal, com estem? Bé. Heu comprat alguna cosa o no? Aviam. Sí, algun llibre. Sí? Aviam, quin? Doncs... Un altre que no se'n recorda del títol. Això passa, eh? Compres el llibre així ràpid. Com et dius, perdona? Marimar, molt bé. Aviam, quin llibre has comprat? Bueno, aquest. Home, ara entenc per què no volies dir el títol. Però pots dir, eh? Les putes receptes de la iaia. Perdona, que no t'he sentit, digue'm. Les putes receptes de la iaia, dos. Ah, dos, molt bé. Molt bé, del Jofre Martell. Escolta, és un crac aquest, no? Bueno, m'ha semblat bastant divertit, sí. No sé si cuinaràs molta cosa. Però riure segur que sí. Riure segur que sí, perquè les receptes porten, com ho diríem, moltes paraulotes? Sí. Molt bé, doncs que vagi molt bé, eh? Molt bé. Bon Sant Jordi. Mira, aquí tinc una noia, escolta, deixa'm parlar amb tu, sisplau, que està carregada, mira, és allò, eh? Que va recollint coses de per aquí, saps, per les parades, mira, ella té a la mà dreta la Rosa, aquí tens una butlleta que van donant papers sí. I coses, i ella va recollint aquí, exacte. De l'Ateneu, què més? Un canari. I llavors a la mà esquerra, exacte, el primer canari, eh? El primer canari, molt bé. Exacte. Escolta, és teu, no, suposo? És meu, però te'n deixo una mica, si vols. L'hem pagat, sí. I ara... tu acompanyes? L'acompanyant, sí. Molt bé. M'ha recollit també de per aquí del carrer, sí. Tu com et dius, perdona? Mireia. La Mireia és la que va carregada, de la mà dreta a la mà esquerra, i tu et dius? Edgar. I ell va amb les mans a les butxaques. Tal qual. I amb la gorra. Amb la gorra, exacte. Escolta, vols ajudar-la, per favor? Sí, ara mateix. Vols fer el favor? Mira, ja està. Gràcies. Que hem de venir a la ràdio a fer un servei públic. Arribat, perquè si no... Home, per favor. Que sigui l'última vegada, eh? Sí, no tornarà a passar, no? Molt bé. Vinga. Que vagi bé el Sant Jordi, eh? Adéu. Veus, home, per favor, hem d'estar per tot. Bé, em sembla que a l'Ibèricus ja podem fer acte de presència, perquè, Ferran, tu et veig ja descolorit, ja, eh? Home, sí, la veritat. No fa molta calor, realment, però sí que va tocant el sol, va tocant. Eh? I si no vas picant allà una mica unes olivetes, unes patates, acabes una mica desfondat. Bueno, doncs mira, ens el saltarem perquè la veiem molt atrafegada. Escolta, Ferran, vine. Hem quedat parats de la gent que hi ha per aquí, eh? Hi ha moltíssima gent. És diumenge, això suposo que ajuda molt realment a que hi hagi molta gent. Escolta, una zona que no hem anat és a l'Ajuntament. No hi estem massa lluny, de fet. No? Ah, de fet jo m'estic sentint, eh? Jo també, no sé si estic parlant fa 3 segons. Sí, ja, per nosaltres té un retard, no? Se sent com un eco. Però bé, si de cas podem entrar directament i saludem, no? Ah, sí, podríem entrar. Però què estan fent, un programa de ràdio? Sí, no, no sé si és de televisió fins i tot, eh? Estan fent un programa de ràdio per la tele. Ah, està bé això. Hola. Ericus, que us han donat pernil. No ens han donat res. Oh, lleig. Volíem portar sí, un trosset de pernil. Ja ha menjat, eh? M'ha estacat. Ja. Bueno, sort que no ho heu fet. Com ha anat això? Perquè ens hem escoltat, però no ens hem vist. Superbé. Us heu pogut seguir. Molt bé. Entenc que el Ferran s'hi va amb el mòbil a la mà, que estem fent un Facebook Live. Ara, Mariona, mateix estàs parlant tant per Facebook com per ràdio i també per televisió. Ara mateix... Tres Mariones a l'hora de ser insuportable. Ara ets transmèdia total. Hola. Hola, què tal? Hola. Endavant, aquí, a les tecnologies. Bé, escolteu, perquè hem de fer una cosa ja que us tinc aquí. Què hem de fer? El sorteig. Ah, sí. Toni, que et connectin al micro, que avui està rodejada dels homes de la casa. Jo és que ara mateix estic fent un tuit dient que estem al Facebook Live i ho estic compartint a xarxes i estic una mica atabalat perquè entre el sol ja no sé on soc ara mateix, però tu vaig jo? A fer un tuit, un últim tuit. Val. He fet un tuit ara mateix dient que anem a fer el sorteig. Això fantàstic, està fet, feina fantàstic. Feta. Ara vaig a fer un tuit suplementari
Doncs dient que el Ferran està fent el live. Val. I amb això jo crec que hi ha xarxes, ja està, no? Val. L'urna doncs, ja la tenim aquí, eh? L'urna la tenim i hem de dir que han participat 55 nens. Bravo! Bravo, impressionant! Sí, senyor. Un aplaudiment pels nens de la ciutat que han vingut ara ja està, ja aquí des de ja les 12. 55 dibuixos que els guardarem, en farem fotografies i els anirem penjant a l'Instagram de Canal Terrassa, però nois, m'ajudeu a fer el sorteig? Oi, tant, què hem de fer? Aviam, què hem de doncs fer? Va, bueno, de moment obriu l'urna, sí. Anem a obrir aquesta urna. Sí. I traiem la tapa. Tenim 3 lots de 6 llibres cadascun, més un joc de Terrassa, per cada guanyador. Brutal, brutal, brutal. Jo remeno... Sí. No, tu ets més innocent que jo, no? El Ferran. El Ferran, que té Ferran. La mà innocent sí? Encara. El Ferran, que és el nou. La mà que tinc lliure. Mira, jo primer remeno i tu mirant-me a mi, com qui no vol la cosa, en treus un, de moment. Val. El Ferran... Tenim li un. Falten mans. Què fem? En traiem els altres i llavors anem dient o a mesura que traiem diem? Bueno, aviam, si hem de fer un debat de com fem els sorteig, podem, ens pot donar aquí les tres, eh? Va, doncs el dius tu. És el número 29. Molt bé. I el número és... No, no, el nom, mòbil el no, nom. Eh? Vale, vale. El 29... Marc Cabrelles Mas, dedueixo. Molt bé. I el número 29. La Mar ha guanyat el joc de Terrassa... Molt bé, ha guanyat el joc de Terrassa i el lot de 6 llibres. No pateixis, Mar i papis, que si no estàs per aquí ens posarem en contacte amb vosaltres. Sí, eh? Sí. Per tant, la Mar Cabrelles és la primera guanyadora. Segon. Segon. Ferran. Segona mà, vinga, som-hi. Mala urna. Para l'aire. Aquí s'ha de fer... Va de bòlit. Va. Vinga. I Oriol, el... Ah, jo, un altre cop? La guanyadora. Gràcies, Mariona. Júlia Vicente Martín, número 4. De les primeres que ha dibuixat, la Júlia, doncs de les primeres que ha dibuixat, s'emporta el segon lot i anem a pel darrer i tercer lot, Ferran. Som-hi, tercera mà. Sembla la tòmola, això, eh? Sí, em sento una mica... Estic per anunciar la muñeca xoxona, ja, eh? A més, vols fer el favor? No, bueno... A veure, aviam. Aviam. Va, endavant. Mariona Tomà... Ah, no, no. No, quin susto, si jo no dibuixo. Va. Què diu aquí? Nerea? Ai, és que clar, es diu Oliveres... Espera't un moment, eh? Tenim el telèfon, això no pot dir que tenim el telèfon, eh? Neus, podria ser. Oliveres, podria ser Neus, Oliveres. És el número 43, el 43. No pateixis, que tenim el telèfon. Molt bé. Saps què m'agrada molt? Digue'm. Que he estat rodejada d'homes i les guanyadores són 3 noies. I això, mira, encara que siguin femení, ja m'agrada, eh? Molt bé. També. Mira, els 3 dibuixos són que els podrem ensenyar. Són aquests 3 dibuixos fantàstics que els pots ensenyar. Que els podem ensenyar per Facebook Live. Ferran, perquè és que a mi em falta la Mar, la Júlia i la Nerea Neus. Val, sí, perquè no tenem la lletra, però no passa res. Mira. Nois, mentre feu els dibuixos, acabem el programa. Toni, com van les xarxes per tancar i per dir que nosaltres acabem... Però que aquí continuaran passant coses. D'una banda, l'asseguradora mútua de Terrassa, a les 7 de la tarda, sorteja per a totes aquelles persones que us acosteu al seu stand, a partir de les 4, perquè ara hem fet una pausa, un sorteig de un cap de setmana a PortAventura per 4 persones. Això fins a les 7 de la tarda. I el sorteig fabulós de llibres, aquest concurs que fem d'Instagram. Toni, com està anant la participació? T'estàs fent un selfie? Amb vosaltres, per compartir-lo al final de tots. El Toni estava desconcentrat ara mateix. No, no, he llançat l'últim tuit i ja està. Xarxes, home, insisteixo en Instagram. Jo entenc que ara és el moment per etiquetar i per passar filtres a les fotografies, però per tant us convido que quan aneu a dinar a casa, abans de fer la migdiadeta o després al vespre, quan estigueu escarxofats al sofà, poseu filtres, etiqueteu Sant Jordi TRS, sigueu seguidors de Canal Terrassa i res, entrareu en aquest concurs en què si aconseguiu molts likes us endueu un fantàstic lot de llibres. Hem seguit a Twitter, hem estat a Facebook, i som encara. Encara hi ets, Toni, encara res, hi ets. Hem fet el que volíem, Sant Jordi a les xarxes, però sobretot Instagram teniu fins demà a les 4 de la tarda, per tant hi ha temps de sobres per un penjar i dos votar. Molt bé. Voteu-vos. Ens votem. Escolta, nosaltres no podem participar. Estava mirant els dibuixos guanyadors i són fantàstics. Sí. L'un es veu la princesa i Sant Jordi amb un casc, l'altre doncs, es veu Sant Jordi i la princesa, però atenció, el Sant Jordi amb l'espasa flotant, que això està molt bé, i amb una fletxa que va directe al drac i el drac, fixa't, hi ha una X on ha de clavar Sant Jordi l'espasa, eh? Això és fantàstic. I l'altre amb la rosa...
aquí unes espases creuades i una corona de Sant Jordi. Ara farem una foto dels tres. Ara tot ho farem. Això, farem una tres, no vosaltres, sí, sinó els tres dibuixos. Farem una foto de tot, de tot. Doncs escolteu-me, nois, ho hem de deixar aquí. Recordar que hi hem sigut des de les 12 a través de la ràdio municipal, de Canal Terrassa de les Xarxes. És una llàstima, perquè estic molt bé ara jo, eh? Bueno, jo ja tinc una mica els ombros cremats. Jo he agafat la temperatura. Jo he agafat la temperatura ja. Sí, bueno, doncs jo ara m'haig de destemplar. Insisteixo, encara tinc aquí la crema solar. Ara vinc. Em deixeu parlar un moment? Va, d'una banda, l'equip tècnic, des dels estudis centrals, l'Eva González, aquí tenim el Martí Guerrero, el Jordi Rueda i també el Betes Matarín. Per tant, gràcies per ser-hi i també l'equip humà que ho ha fet possible, a part de la Montse, de l'Anna, de la Núria. Tenim el Ferran, que us està saludant a través del Facebook Live, l'Oriol, que el tinc al meu costat, Toni Bernabé, gràcies. L'Armando Palenzuela, també els estudis Palenzuela, centrals. I treu un moment aquests dibuixos. Què passa? Jo us regalo una rosa Molt a cadascun dels 5 homes que tinc aquí, perquè això de que els homes regalen roses a les dones, s'ha de canviar. Les dones també han de regalar roses als homes, molt i és bé el que faré. Per tant, teniu una rosa per cadascun. Fantàstic. Moltes gràcies, Mariona. M'has solucionat el regal a mi, ja. Fes el favor, que aquest és intransferible. Ferran. Moltes gràcies, Mariona. Estic molt d'acord amb aquesta iniciativa. Va, vinc, Toni, desconnecto, eh? El Jordi i el Martí també en tenen una, Escolta, eh? quin preu pot tenir aquesta rosa? Que vols la vendré, fer el també favor? Serà rata. No? Home, ja que te la regalen, dius, escolta, per 5 euros la trec, eh? Escolta, amb l'aperitiu, no li Ferran. Feu cas, per favor. Agrair-vos que hàgim pogut fer aquest programa i hem estat agraïts a tota la ciutadania que ens ha vingut a visitar, que ha col·laborat, els nens que han també pintat. I res, desitjar-vos un bon final de Sant Jordi, nois. Igualment, igualment. Escolta, no la vendré perquè és d'Arbert i Arbert sempre té bona qualitat i bones roses. I hem estat molt bé aquí gràcies a l'Espai Cit amb aquestes cadires i taules estupendes i fantàstiques. Molt bé, doncs fins l'any vinent. Doncs fins l'any vinent, bon Sant Jordi a tothom i ja ho sabeu, a seguir-nos a través de l'Instagram de Canal Terrassa perquè encara hi ha moltes sorpreses a fer i a dir. Mentrestant, sigueu feliços i feu bondat. Adéu-siau. I fins aquí el programa especial de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat amb Mariona Tomàs, Oriol Carreras, Toni Bernabé i Ferran Moreno.